Col·legi Advocats de Barcelona, la secció de drets humans del col·legi, s'intenta persistir en la seva batalla per intentar exposar a través de diferents mecanismes, essencialment conferències, les qüestions que afecten avui a la societat, que estan en objecte en l'ull del debat, com es diu, i una d'elles és, des del punt de vista legal potser, no podria tenir millor acollida que en un col·legi d'advocats, la lluita que hi ha hagut sempre perquè la llei sigui el reflex de la voluntat popular, i aquesta voluntat popular moltes vegades va per davant de la llei i la desborda fins al punt que la llei justa és la que existeix o aquella que hauria de representar idealment quina és la voluntat de la gent. En definitiva, la societat és l'eina transformadora de les lleis. I en la dicotomia política que es planteja el dia d'avui, no cal ser tampoc molt àgil per saber exactament del que estem parlant, el concepte de la desobediència civil és un concepte que està vigent, és un concepte del que es parlarà, i avui tenim l'honor de tenir d'una banda a la Gabriela Serra, tothom la coneixerà, és una diputada de la CUP, temporal. Diputada temporal de la CUP. Quan ha entrat en la llei d'advocats, l'han saludat per la seva personalitat i immediatament ha tallat aquest interlocutor i ha dit que no és una personalitat, que és una persona que s'ho veu en la veritat, per tant, és una persona que no li agrada que parlin d'ella gaire, per tant, parlarà les seves paraules per ella mateixa. Després també tenim el Toni. El Toni, estava comentant ara, és un submís, és una d'aquelles persones que en la seva actuació desborda part de la llei i és una d'aquelles persones que fa que canviïn lleis mostrant en moltes ocasions valentia que aquest humil servidor que va anar a la Marina quan el van cridar doncs no va tenir els nassos de demostrar i que el Toni, amb el seu exemple, doncs, la va tenir. Per tant, tenim una persona que està lluitant al Parlament perquè la voluntat popular sigui reflexada en una llei, tenim una persona que ha lluitat i ha aconseguit que una llei es canviï perquè precisament la voluntat ja l'havia desbordat. També tenim la Montse Aumaller, que és el factotum de tot això, que ha aconseguit que aquestes dues persones estiguin aquí. O sigui que, sense més preàmbuls, us deixo molt la Montse i després en la conferència. I bueno, la setmana que ve hi haurà una alternativa, entre cometes, contestatària de la que avui tenim, perquè hem de ser i és el que correspon, igualitaris i equitatius, i vindrà un representant de Ciutadans a parlar-nos de la seva visió sobre la desobediència. Bé, gràcies a tots, i en mans tenen la visió. Moltes gràcies a totes i tots els que heu vingut. La veritat és que vaig veure aquesta sala tan plena perquè habitualment les xerrades que organitzem des de la secció el volum d'assistència no és tan gran i estem molt contentes. Com que la desobediència civil hi ha molta literatura, no aportaré jo gaire cosa, sinó que citaré a dos autors que són referents en el tema. Començaré per Thoreau, que és un escriptor i filòsof nord-americà, és un dels referents teòrics de la literatura en la desobediència civil, que arran d'una multa per impagament d'impostos, que el va dur a passar una sola nit al calabosso perquè una tieta seva va pagar els diners al final, va fer una conferència que després va ser publicada que es titula La desobediència civil. Aquest escrit va ser publicat el 1848. D'aquest escrit ja fa 169 anys i deixeu-me que comenci llegint literalment les primeres línies perquè diuen: de tot cor accepto el lema que el millor govern és el que governa el menys possible i m'agradaria veure que això s'aconsegueix aviat i sistemàticament. A la pràctica això vol dir que el millor govern és el que no governa en absolut i quan els homes estiguem preparats per això, aquest i no un altre serà el que ens donaran. Thoreau també afirmava que hi ha lleis injustes i es feia la pregunta de si ens acontentarem amb obeir-les o si tractarem de canviar-les, si seguirem obeint fins canviar-les o si les transgredirem de seguida. El relat de Thoreau acaba afirmant que l'autoritat del govern a la qual deia, l'autoritat del govern a la qual estic disposat a sotmetre és encara impura perquè el govern pugui ser estrictament just haurà de comptar amb l'aprovació i el consens dels governats, ja que qui governa no pot exercir més drets sobre la meva persona i la meva propietat que el que jo li concedeixo. En la mateixa línia, però uns anys més tard, l'any 1969, totalment contemporani nostre, Joan Fuster escrivia Temptacions de desobediència, que és un text molt complet que el podeu trobar, de fet jo l'he tret del blog Prendre la paraula, que el seu gestor està aquí, Jordi Martí, i com és molt curtet, permeteu-me que el llegeixi literalment.
No ha de sorprendre'ns que ara i a l'est, i sobretot en els moments de crisi col·lectiva, la llibertat tendeix a prendre la forma desobedient. Ja sé que ser lliure equival aproximadament a no haver d'obeir, però aquí em refereix, més que res, als esclats d'ira multitudinària, a les grans alegries populars, a les explosions de desgavell gratuït. No ens hauria de sorprendre, dic, ben mirat, d'ençà que el món és món, les classes dominants de tot arreu han procurat fer creure a la gent que l'obediència és el principi bàsic de la vida civil. Històricament, els homes esdevenen animals polítics quan aprenen a obeir en comú. Unes vegades, la doctrina vigent proclama que cal obeir determinades persones, carismàtiques i solemnes. D'altres, afirma que hem d'obeir les lleis i no hi ha massa diferència, de fet, entre una cosa i l'altra. Els pobles, així sinistrats, acaben per no veure's sinó obeint o desobeint, i en els instants de revolució o de festa donen el nom de llibertat a la seva necessitat d'insolència. En general, els pobles ens resignem a obeir. Contra tota previsió, les masses no sempre són partidàries de la democràcia. L'hàbit d'obeir el tenen tan arrelat que no saben imaginar-se lliures. O bé senten confusament una certa por a la desobediència. Fins i tot quan el sistema es presenta amb aparences democràtiques, el reflex d'obeir predomina. No oblida que l'operació correlativa a obeir és manar. Hi ha moltes maneres de manar, i en la majoria dels casos es tracta d'ordres dissimulades. Els discursos, la premsa, la propaganda en general, que impliquen sovint i tan sovint la passivitat del poble, no són en última instància també recursos autoritaris? I dels codis penals a les ordenances dels municipis o de la circulació, tota una xarxa, densíssima xarxa de preceptes i de vetos, ens obliga a obeir cada dia més. A la pràctica, ens deixen tan poques llibertats al nostre abast que qualsevol cosa que fem és ja i pura i simplement desobediència. I de tant en tant ens agrada desobeir, deliberadament desobeir, o refusar-nos a obeir. També poetes de Joan Fuster. I sense anar gaire més lluny, en el capítol segon del Codi Penal Espanyol, que ara per ara és el que s'aplica aquí a Catalunya, el capítol segon porta la rúbrica de los atentados contra la autoridad, sus agentes y los funcionarios públicos y de la resistencia y desobediencia. I aquest mateix, que el Codi Penal es separa en diferents títols dintre dels títols dels capítols i dintre dels capítols dels articles, aquest capítol que us acabo de llegir, que porta per títol el tema de la desobediència, està dintre de los delitos contra el orden público. A partir d'aquí, com us he dit al començament, hi ha molta literatura envers la desobediència, però des de la secció de drets humans hem volgut entomar el repte de buscar referents pràctics. I què millor que un insumís que va viure les lluites contra l'obligatorietat del servei militar, en el seu cas contra la PSS, la prestació social substitutòria, que substituïa el servei militar, però que el legitimava igual, assumint les conseqüències. A vegades només havent d'anar al judici, en molts casos vam tenir molts insumisos empresonats arreu de l'estat espanyol. Per altra banda, la Gabriela Serra, activista desobedient o lesàgic i sempre activa defensant els drets de les persones a tot arreu on ha treballat i que per les voltes que dona la vida, actualment i temporalment, està diputada per la CUP Crida Constituent i va ser nomenada vicepresidenta de la Comissió pel Procés Constituent. D'estudi. Del procés constituent. Amb el repte de desobeir certs preceptes de l'estat espanyol que limiten el dret d'autodeterminació reconegut pel dret internacional. Dues lluites desobedients en èpoques amb anys diferents, l'època militar, que miraran de posar llum a la pràctica del desobediment i poca cosa més. Molt bé, doncs gracias, un poco a Yubi. Per no sentir-me una relíquia del passat, soc insumís, però aquella lluita contra la mili, que em deia, al llarg de la vida l'ha continuat perquè no era la mili només, era l'exèrcit, el que realment doncs, es feia sobrava i sobra. No? Aquesta lluita, doncs, afortunadament, ha pogut continuar aquí a Tarragona, a la coordinadora Tarragona pel tema de la Pau, de la que soc membre, i em sento ben orgullós, i amb la que continuarà quotidianament i mensualment doncs, portant a terme, doncs, com bé sabeu, que sou aquí accions. Jo he portat un vídeo que, malgrat que pugui semblar, no és de ciència ficció, ni és, no és una pel·lícula, és una cosa que és el meu juici, que per si insumissos era com la nostra boda, i allò que era el dia més important de la vida, insumís era el juici, no? Quasi. I és una manera de començar pel final. Després us explico per què.
I crec que hi haurà poc volum, o sigui que no sé si es podrà anar a parlar una mica la llum també. I això, disfrutarà el que... per haver-se negat a fer la prestació social substitutòria, però també dir que és absurd jutjar casos com aquest, i a més quan el govern ha anunciat que indultarà tots els insubmisos empresonats. 10 minuts ha durat la declaració del jove insubmís Toni Álvarez, després de fer el seu al·legat en què ha dit que per ell la prestació social substitutòria és l'exèrcit, que no es pot obligar ningú, que no creu que sigui un problema judicial, ha deixat el tribunal amb un pal de nas, l'ha plantat. Tot i això, el judici ha continuat sense ell i ningú no l'ha acusat de desobediència. Després de 9 anys d'intentar jutjar l'insubmissió perquè l'insubmissió no es pot jutjar, doncs creiem que hauríem de dir ja prou al judici, més sabent que d'aquí a 2-3 anys deixarà d'estar identificat com a delicte, presumpte delicte de l'insubmissió, i creiem que mai ha sigut. I la millor manera de fer-ho patent doncs, és desobeint doncs, el que creiem que és injust. El fiscal ha mantingut l'acusació contra el jove per imperatiu legal, però ha dit que troba absurd jutjar casos com aquest, que aviat ja no seran delicte. A més, el govern ja ha anunciat que concedirà l'indult per tots els joves insubmisos que són empresonats. Convergència i Unió comparteix la decisió del govern. Per tant, crec que el govern en aquest sentit és fent, per tant, en sentit correcte, jo podria escriure i va fer abans d'acabar amb els temps. A hores d'ara hi ha 60 insubmisos a la presó. Poder. I contra el marit de Sant Boi que es va declarar insubmís l'any passat. El fiscal ha mantingut l'acusació contra el jove per imperatiu legal, tot i que considerava que no tenia sentit fer el judici després que el govern va anunciar l'indult per als insubmisos amb boca de la mateixa ministra de Justícia, Margarita Mariscal de Gartea, tots els insubmisos. L'acusat ha abandonat la sala i no ha volgut ser-hi present durant la sessió. Després que ahir la ministra de Justícia, Margarita Mariscal de Gante, va anunciar que el govern indultarà tots els joves condemnats per insubmissió, avui l'Audiència de Barcelona ha jutjat un jove de Sant Boi que es va declarar insubmís l'any passat i es va negar a fer la prestació social substitutòria. El fiscal li demana 8 anys d'inhabilitació i 360.000 pessetes de multa. En la vista, el jove ha deixat plantat el tribunal i ha marxat de la sala perquè ha dit que no estava d'acord amb els judicis per insubmissió. Tot seguit, el fiscal ha dit que no faria arrestar el jove per desobediència, ja que la pena que se li demanava no requeria la presència de l'acusat al judici i ha mantingut l'acusació per delicte d'insubmissió, però ha dit que ho feia per imperatiu legal. El fiscal ha dit que creia que era absurd fer aquests judicis després que el govern va dir que indultaria els insubmissos, però que, en data d'avui, ell havia de mantenir l'acusació i, per tant, el judici s'ha fet i ha quedat vist per sentència. Condemnats pels tribunals, fins i tot aquells que no han demanat l'indult, que anuncia el va fer ahir la ministra de Justícia, Margarita Mariscal de Gante, mentre la ministra promet mesures de gràcia pels que no volen fer el servei militar i la prestació social, avui a l'Audiència de Barcelona s'ha fet el judici contra Antoni Álvarez, un objector de consciència que es va negar a fer la prestació social. El fiscal demana una multa de 365.000 pessetes i 8 anys d'inhabilitació, és a dir, impossibilitat de desenvolupar qualsevol feina o càrrec en una administració pública, així com la també negació d'ajuts, beques o subvencions públiques. El fiscal del cas ha destacat que manté l'acusació per imperatiu legal, però que entén que són absurds els judicis contra insubmisos perquè no es compliran les penes després de l'anunci de la ministra de Justícia. El jove Antoni Álvarez ha arribat a l'Audiència de Barcelona a 11:15 del migdia. A la porta l'esperava una cinquantena de membres de l'Assemblea d'Insubmisos de Barcelona, que li donaven suport. El jove, veí de Sant Boi,
s'havia negat a fer la prestació social substitutòria per aquest motiu i en aplicació de l'actual codi penal, el fiscal demanava per ell una pena de 8 anys d'inhabilitació. En la seva declaració davant el jutge, el jove ha dit que els delictes contra la insubmissió no tenen sentit perquè d'aquí 2 anys la mili deixarà de ser obligatòria. Després, l'objector ha marxat. Creo que más aún sabiendo que de aquí a 2 años marca ese delito, es un delito total, pues yo no. El judici ha continuat sense la presència de l'acusat i ha quedat dispersament. Marxi d'una sala i que absolutament ningú vagi darrere d'ella i digui, escolti, vostè va, com a mínim, a preguntar-li, no? Doncs això passava, doncs, això, fa 18 anys. Això és el final, quasi, d'un procés que en Pepe Bruns va començar l'any 71, quan ell, en solitari, quasi amb el seu grup de suport, doncs, va decidir fer-se objector a l'exèrcit espanyol en anys que, com sabeu, doncs, era molt difícil que era de tractar-li, no? D'aquell any 71, on el PP va estar 3 anys i alguns mesos entre presó i batalló disciplinari, doncs el 88, a final de la mili, van passar prop de 30 anys. En aquests 30 anys, el PP ho diu moltes vegades, i ningú ens pensava que allò pogués acabar una vegada. Però és que no ho pensava gaire el 71, no pensava ningú el 81, no pensava el 91, i jo fins i tot fins al 94-95 tampoc m'ho podia i igual que no tenia feina, no? Però el cert és que va passar. En aquest relat, si busqueu per la xarxa avui en dia, us podeu trobar que el relat oficial de com es va acabar la mili doncs no és perquè hi hagués insumissos. Ja ho parlàvem abans, no? Quan t'he preguntat tu creus que vam ser insumissos que vam acabar amb la mili? Doncs el relat escrit majoritari que va ser gràcies al Pacte del Majestic que PP i Convergència doncs, van acabar amb la mili. I és un relat que si no li dediquem una miqueta de temps a explicar que no és real, d'aquí a 50 anys serà el relat que passarà. I el nostre pas com a desobedients per la història d'aquest país doncs quedarà esborrat. I no es val a dir, no es val a dir perquè les lluites hi ha de ser acumulatives. No hem de començar a ser cada vegada que comencem una lluita. Jo crec que en el cas dels insumissos va ser una lluita que va durar doncs, una campanya de 30 anys, que va aprendre moltíssim, constantment, i que tothom que va estar allà doncs, va fer que ara avui en dia doncs, ens reconeixem fàcilment, no pel carrer, però sí quan ens trobem en espais de lluita. No? El que va passar de pensar que era impossible no anar a mili a pensar com has d'anar a mili, del tenir por a l'exèrcit a riure-se'n de l'exèrcit, vull dir, en aquests 30 anys penso que la societat va durar aquesta volta, no? Vull dir, no hi havia possibilitat de donar-li escaquellar-se, no era a mili, o era molt, molt difícil, no? Quan, a finals dels 90, qui anava era purament així perquè era una persona o voluntària, no? Aquest relat us deia que omet que les 20 i 30.000 insumissos que van ser-hi es calcula així més o menys per sobre, perquè com que tampoc ningú s'ha dedicat a comptar, doncs que van haver com 1.000 anys de penes de presó entre tothom, això sense comptar doncs, tot el que comportava doncs, tenir un judici, tenir la teva vida laboral en stand-by, perquè clar, ara això ja no és el important, però abans quan anaves a demanar la feina, has hecho la mil, bueno, no, un no, ah, doncs això era un pes que hi havia. I aquest relat que parla de com de construir un poder a poc i sense pressa.
una de les coses que crec que va caracteritzar el moment d'insubmissió va ser que el que d'alguna manera ens posava en comú era aquest rebuig a manar a la mil. I dins d'aquest rebuig, el ventall de formes de fer, de mostrar-se i de dir, doncs era molt ampli, i era respectat. Vull dir, hi havia moltíssima pluralitat dins de, i heterogeneïtat dins de, del moviment. Tanta que era impossible quasi que, per exemple, cap partit polític es pogués fer allò, un ús partidari de la lluita, i van haver intents, potser els pedagries, sí que arribat a sonar o a potser monopolitzar una miqueta, tot i que s'ha que arribat a sonar va començar a parlar en submissió molt més després, molt més tard que es comença la campanya, perquè això de no anar a agafar les armes, doncs a prendre, doncs no ho veien clar, i van començar més tard. Potser va ser l'únic partit que en algun moment va poder treure l'envia rendiment, però cap dels altres partits doncs, va poder treure ahí rendiment. Penso també que era un moviment que estava en constant canvi, però no només perquè la gent anava passant per cicle, sinó també perquè les lleis anaven canviant. I penso que van haver quatre o cinc reformes del Codi Penal al llarg dels darrers 10 anys de la insubmissió. I penso que els 90 van començar amb penes de presó de dos anys, quatre mesos un dia, i vam acabar amb penes d'inhabilitació. Vull dir, en aquest procés també la renovació era constant. No? També va tenir molt a veure que la prenda que vam fer a l'Estat era molt personal, però era molt directa. I l'Estat no sabia què fer. L'Estat es va trobar assegurat ja en un primer moment, quan intenta protejar la LOC, la llei d'objectiu de consciència, que era una miqueta com, bueno, que no parla aquest foc, això hi ha uns quants que no volen fer la mili, vale, doncs direm que per raons de consciència que no vulgui que faci aquest servei, i es van trobar la sorpresa que encara la gent, el bombers, que va dir que aquest servei tampoc, no? Perquè aquest servei, tot i que volem dissimular-lo bueno, de social i de poc menys que una ONG, doncs no s'ha de ser el càstig en fer la mili. Un servei que durava molt més, un servei que estava penalitzat. I aquí també cal recordar, perquè crec que forma part de la història d'aquest país, que en aquell moment va haver sindicats i ONGs que no van fer cas i no van escoltar les veus del moviment que deien, per tant, és una trampa això. I s'hi van acollir a oferir places de PSS. I jo crec que val la pena recordar perquè la memòria de vegades va portar la sota. Després són tots amics, però van ser temps en què ens va poder anar alguna ONG a dir, escolteu, que això que esteu fent vosaltres com per bé del món implica que hagis de denunciar aquesta persona, si no et ve, implica que has de complir un contracte amb el Ministeri d'Interior, per tant, mireu, no? Allò va passar. La campanya va continuar. I l'Estat va continuar, doncs, tirant cartes, no? El tema de la presó cada vegada se'n feia més difícil, perquè va haver un moment que va haver 300 presos insubmisos a la vegada, i sobretot en el País Basc i en Navarra. Socialment, la contestació cada vegada era més gran, penso que hi havia la guerra del Golf, 390. Era difícil, cada vegada el número de presos era més alt, no podíem ofertar tantes places com objectors es feien, i clar, presons plenes, poca oferta de places, efecte cap, llavors va ser com van treure doncs, allò de l'amor civil, no? I se van inventar, doncs, això, doncs, com que no se podrien ficar a la presó, doncs us matarem civilment, i és tot això de les inhabilitacions, doncs, no tenir beques, de no poder ser carrer públic, etc. Penso que dins de tot això hi havia, a més, els globus sonda, que en aquella època, per fer una idea, doncs eren com... no es podrà trobar tampoc el que n'hagués produït. I que la política de la por i del terror, quan hi ha una campanya de sòcia civil, està sempre molt present. I pugui ser o no, però el tema és ficar la por en posar la gent perquè tu pensis i perquè no vagi més enllà. Dins de les claus de per què la insubmissió doncs, va poder tenir la força que va tenir, el que deia abans, no? Aquesta estratègia clara i bàsica, no? De dir no i tenir clar que érem nosaltres que posàvem el cos. No? I insumís era doncs, qui deia doncs, el meu temps, la meva llibertat,
doncs la poso en aquesta idea. Però hem de fugir de la figura aquesta de superinsumiso, que de vegades també quan te parlen, no, de no, jo no tinc valor, i jo tampoc en tenia valor i jo tenia molta por també. Però el que sí que tenia era un molt bon grup amb mi, perquè la defensa civil no la fa una persona. I potser hi ha sempre algú que està cap davant i que li toca doncs, posar la cara, però si no hi ha un grup darrere, doncs no hi ha defensa civil, perquè al final la força ve d'aquí, no? I tot i que tu acabis posant el cos, però és el grup qui fa la força, no? Aquesta heterogeneïtat, vull dir, de formes de fet, vull dir, jo per exemple vaig decidir plantar-me en el judici i marxar, hi havia gent que decidia posar-se en recerca de captura, que l'agafessin i que el portessin davant del jutge, hi havia gent que anava tranquil·lament, anava al judici, i el judici marxava, hi havia gent que no es presentava mai, i això no es posava en discussió. I, doncs, era respectat, i cadascú ja s'ha buscat la seva debilitat i allà doncs, l'acompanyava. No? Després la civilitat també. Vull dir, la defensa civil ha d'estar damunt del dia, ha d'estar en foc i llums, i no es pot amagar, vull dir, és més al contrari. Com més es digui, més es faci, i més visible estigui, més força tindrà. Perquè és el gest, i és el, quan poses el cos, és el que s'ha de veure, el que ha de veure tothom, no? A més a més d'això, no? I una cosa que també jo m'he agradat molt amb els estudis del que he estat, que és l'humor. L'humor, però per mi és bàsic, a l'hora d'enfrontar situacions que de vegades poden ser molt tràgiques, però sense humor tot és més difícil. I l'humor realment doncs, ens ha ajudat molt a tirar endavant, no? Situacions que eren complexes. Jo per la banda quasi que ja estic. Sacàs una frase del Pepe Beunza, que enganxa molt amb l'humor, no? I que explica quan va entrar allà a la presó, clar, penseu que quan ell entra a la presó l'any 71 hi havia ja objectors de consciència, però eren testimonis de Jehovà. I eren gent que justament el que no volia era invisibilitat, perquè era la seva forma interna i espiritual de posar-se contra l'exèrcit, però a favor del seu forma de pensar. No? Llavors, al respecte, explica que fuimos a hablar con ellos, en este momento de Jehová, pero nos dijeron que no, que ellos esperaban a que Jehová viniera por el fin del mundo, que llamaban el Atamedón, y que entonces ya conseguirían la libertad. Entonces nos dijimos, nosotros lo tenemos mal, pero estos lo tienen mucho peor. Aquí queda molt poc per dir, perquè de fet el que has cuidat, el que has cuidat. Tota la teoria de la prudència civil, però com que sóc aquí, pots dir alguna cosa. Jo començaré una mica amb el final del que deia el Toni, perquè moltes vegades, quan parlem de desobediència civil, la majoria de la gent confon o vincula desobediència civil amb il·legalitat. No? És un binomi que diuen, ha fet una cosa il·legal, no? I per tant, ha desobeït. No és ben bé això. No és ben bé això. En tot cas, la il·legalitat és una part substancial de la desobediència, però no és ni l'única ni és el fi que es persegueix. El fi que es persegueix no és un acte il·legal. El fi que es persegueix és modificar una llei, un costum, una trajectòria, un tal. No? Per tant, ell ho ha explicat molt bé, jo per anar una mica molt diria que quan parlem de desobediència civil, dintre de les diferents posicionaments i escoles que hi ha, perquè és cert que no hi ha una veritat única sobre aquesta desobediència civil, però més o menys dintre del moviment antimilitarista, i no només del moviment antimilitarista, sinó dintre del moviment antiglobalització també, en variants, sí que hi ha uns acords de dir que entenem per a desobediència civil tots aquells actes que són, primer, públics. No són actes clandestins, no és que un desobedeixi clandestinament i que ningú s'interessa, sinó al contrari, són públics i com més publicitat tingui millor. Són voluntàries i intencionadament il·legals. Però no són voluntàries i intencionadament il·legals perquè ens agrada viure la il·legalitat,
sinó perquè amb la il·legalitat ho que fem com a eina per aconseguir unes transformacions polítiques que persegueixen una millora social. En el cas dels insumisos era una millora social òbvia. El millor món que hi ha és el món on no hi ha guerres. El millor món que hi ha és on no hi ha indústria militar. El millor món que vol haver-hi, fins i tot creació, fins i tot aquí, és on els passem de militar per fer patata, però no perquè hagin d'anar a fer cap guerra. No? Per tant, hi ha aquesta finalitat política que té que ser clara i té que ser explícita. En el moviment d'objectors que ell parlava, era claríssim el que es volia, la desaparició dels exèrcits. És una acció que és no violenta, això sí. La desobediència civil té una clara voluntat de no violència. És una desobediència que no és una actitud permanent i constant, encara que una persona individualment pot viure instal·lada en la desobediència quotidianament, cada una la seva vida l'ubica on vol, sinó que quan parlem de desobediència civil parlem de circumstàncies molt especials i moments molt especials. Per què? Perquè el que es busca, i el Toni també anava una mica per aquí, és la inclusió de la majoria de gent. La inclusió de la majoria de gent, tant sigui amb la realització de l'acció que és pròpiament il·legal, com, i ho he explicat molt bé, amb l'acompanyament d'aquesta acció. I això és molt important. Quan la campanya d'insubmissió, hi havia una gran part de població de ciutadania involucrada i tots tenien papers diferents. Hi havia els insubmissos, que optaven per ser insubmissos, però després hi havia aquests grups de suport que no eren insubmissos, no podien, les dones no podien ser insubmises, podien ser una altra cosa, però eren insubmises. Hi havia familiars, que tampoc podien ser insubmisos perquè jugaven un paper que era importantíssim. Hi havia la gent que s'ocupava de les relacions, hi havia la gent que s'ocupava d'extendre el moviment, hi havia la gent que s'ocupava d'anar a xerrades, hi havia la gent que s'ocupava d'anar a les presons a veure els companys que estaven empresonats. Vull dir que era un moviment que s'articulava, que articulava diferents activitats possibles a l'entorn de l'activitat central, que eren, òbviament, aquelles persones que efectuaven executaven la desobediència. No? Per què és important això, dir-ho això? Perquè hi ha una altra finalitat de la desobediència civil, que és la voluntat d'acceptar les conseqüències. I això és un tret, vull dir, els insumisos, quan feien l'acte d'insubmissió, sabien que tindrien unes penes, i per això vam acabar, l'última xifra que hem calculat amb els Jordi són 50.000. N'has de 20.000 pel temps. Són 50.000 insubmissos en el conjunt de l'estat espanyol. Vull dir que hi havia, sabies que fent aquella acció acabaries tenint una pena a complir, tindries una autoritat que et penalitzaria. Tot i així, el que es valora sempre és que el resultat de la teva acció produeix més beneficis socials i col·lectius que la inacció davant d'allò que rebutges. No? I per què això és important? Això és important perquè des del moviment antimilitarista diem és important mantenir la dissidència, és important dir el no a l'exèrcit, el no a les guerres, el no a la indústria militar. Però després això ho hem de fer-ho eficaç, ho hem de fer-ho possible. I per tant, des de la dissidència passem a la fase que en diem de la resistència, és a dir, com es organitzem, què fem, quin objectiu concret ens dotem, quina modificació volem per arribar a l'última fase del que volem, que és la incidència, que realment canviar, modificar aquella situació, per tant, modificar lleis, modificar normes, modificar el règim. Òbviament que, a part de l'Enric Turó, no?, que era aquest senyor simpàtic que va estar un vespre a la presó, sembla que no va ser la tieta, va ser l'Enderson el que li va pagar perquè aquest senyor va estar sempre protegit per les presons, però va estar un vespre a la presó, però ell sí que és el que acunya el concepte de desobediència civil. El senyor Turó, com molt bé per les frases que ha llegit la Montse, durant la conta, era, no venia des d'un plantejament religiós, ni moral, ni ètic, venia des d'un plantejament absolutament polític, era un home de l'escola que avui diríem llibertària, quelcom que poques vegades la gent sap, però el moviment de desobediència civil, des dels seus antuvis, sempre ha estat molt liderat per gent des del món llibertari, i que han fet unes grans aportacions a tot el que ha sigut la lluita antimilitarista. I per tant, el senyor Turó, quan diu, i les frases són molt eloqüents, no? El millor govern és el que menys competències té, el millor estat és el que no estatitza res, vull dir que aquí hi ha una filosofia molt clara. No? Ara bé, qui sí que recull aquesta tradició, qui recull aquest concepte, qui recull aquesta primera desobediència,
que és una desobediència individual, la que fa el rector és ell sol, que diu jo desobedeixo i me'n vaig. És un senyor, a més, que no té cap plantejament no violent holístic, vull dir, en aquell moment desobedeix perquè està en desacord amb l'impost que han de pagar, que és el que financiava la guerra amb Mèxic, en aquest moment els Estats Units amb Mèxic, però en canvi és un senyor que va ser profundament actiu en tot el que va ser la lluita antiesclavista i que fins i tot defensava molt, en aquest moment es mencionarà, el John Brown, no? John Brown era el petit indis, doncs el John Brown era un guerriller que es dedicava precisament a anar a les finques que hi havia esclaus negres a alliberar-los. No sé per què després de les escoles ens han ensenyat el John Brown era un petit indis. Dius, aquest senyor era bastant valigós, precisament, des del punt de vista d'alliberar la gent, no? Ara bé, qui agafarà aquest concepte i el construirà com un instrument de transformació social, com un instrument metodològicament eficaç, s'ha de reconèixer que és Gandhi. Vull dir, Gandhi serà la persona que agafarà aquesta primera concepció de res, cap llei per sobre de la meva consciència, cap llei per sobre de la meva voluntat, cap ordre per sobre de la meva decisió, cap obligació per sobre del meu consentiment, i d'això en traurà tot el que serà el moviment de resistència mundial respecte a la colonització de la Índia. Ell ja va començar a fer desobediència a Sud-àfrica, que és on va començar a treballar, no? I què ens dirà Gandhi? Gandhi dirà, quan fem desobediència civil, hem de tenir en compte que estem infringint diferents coses, no? Òbviament que infringim una llei, però el primer que fem és lluitar contra quelcom que també ens ha situat la Montserrat, que era trencar contra el domini de la por. I quan parlem de domini de la por, hem de parlar d'aquesta cultura de violència que tenim, que cultura de violència vol dir cultura d'ordre, cultura d'autoritat, cultura d'obediència, cultura de càstig, cultura de vés en compte, no? I Gandhi ens dirà que el primer que hem de trencar és aquest domini de la por. El domini de la por i també ser capaços de trencar amb el costum. Ja no només amb la llei, sinó amb el costum. I a quin costum es refereix? Aquest costum de sempre ha sigut així, sempre s'ha fet així, no canviarà el costum, no? El costum com a element d'esclavatge substancial. I un tercer element que és molt important, i és dir, la desobediència civil també ha d'entomar d'una manera molt, molt contundent la complicitat en el domini de les majories, no? Després entrarem aquí, en el sentit de dir, les majories només vol dir que són més. No vol dir que tenen raó, vol dir que són més. No? En aquest país, suposo que en aquesta sala, més o menys, espero, més o menys estarem raó. La majoria ha votat Rajoy, però no crec que tots pensem que és el millor que podíem tenir, Espanya podria tenir com a president el Rajoy. Ara que hagi sigut la majoria, més o menys, sí. No? Bé, per tant, la majoria simplement vol dir que són més. I per tant, la complicitat en aquest concepte de majoria, en quant a la tirania de les majories, és important. És important tenir-ho en compte perquè precisament perquè el que es contraposa amb la desobediència civil són dues maneres d'entendre l'acció. No podem entendre la desobediència civil com si fos una objecció de consciència, insisteixo, sinó la desobediència civil com a moviment, com a instrument i com a moviment transformador. No? Per què? Perquè és el que contraposa davant de la democràcia procedimental a la que estem acostumats, que la que es té acostumat al model de democràcia absolutament neoliberal i per tant capitalista que tenim, que és aquesta democràcia on cada 4 anys tu vas i votes, és aquesta democràcia que construeix com a constructor social, construeix unes normes, construeix una legalitat, construeix una constitució que teòricament en nom de les majories se'ns aplica. La desobediència civil intenta contraposar-se en aquesta opció de la democràcia procedimental parlant d'una democràcia més participativa. Una democràcia més participativa que fins i tot sigui correctora d'aquesta democràcia i que sigui no només correctora sinó que fins i tot pugui perfeccionar la manera d'intervenir en la vida social. Què vull dir amb això? Vull dir que normalment aquestes majories polítiques amb els sistemes democràtics com els que coneixem a casa nostra són majories que acaben governant, controlant i escudant-se, i això ho veiem amb el tema refugiats, això ho veiem amb el tema nacional, això ho veiem amb el tema laboral, això ho veiem amb molts temes, en aquestes lleis
en aquestes constitucions que suposadament tots han acceptat, tots i totes han acceptat, perquè la majoria les ha imposat i per tant la majoria les defensa, no? Per tant, aquest posicionar-se moltes vegades en contra del que se'n diu la decisió o la voluntat majoritària és un dels elements bàsics que hem de tenir en compte quan fem desobediència civil. I fer-ho també amb el sentit de qüestionar permanentment això que s'ha vingut a dir el contracte social. No? El contracte social, com són les lleis, com són la Constitució, la llei Magna, com aquelles normes de conducta i normes de convivència que en moments concrets poden tenir un sentit X, no vol dir bo, i en uns altres moments poden tenir un altre sentit absolutament diferent. Això en termes polítics, en aquests moments podríem dir que la desobediència civil seria un instrument de fer que permanentment estigui activat el poder constituent, no el poder constituït. Sé que això és una mica complicat, però ho explico de seguida. No? Estem acostumats a treballar sempre amb el poder constituït. Què és el poder constituït? L'Estat, el govern, la Constitució i totes les seves normes. No? I el poder constituït, que és el que té la legalitat i és el que té la justícia, és el que s'imposa permanentment a la ciutadania. És el que està sempre per sobre de tota voluntat i tota acció i tota opció de la ciutadania. El que pretén, entre altres coses, la desobediència civil, és ser un motor que mantingui activat contínuament el poder constituent. En el sentit modern ha dit que el poder constituent és la sobirania del poble, que el poder constituent és la sobirania de les persones, que el poder constituent és aquell que en cada moment ha de ser capaç de renovar aquestes pautes de conducta, de renovar aquestes normes de convivència i de renovar i modificar, per tant, les regles de joc amb els que aquests ciutadans, aquest poble, aquesta nació, volen ser tractats. I això té molt a veure amb el que s'està fent en aquests moments, doncs, des del carrer, des de fa molt de temps, amb el tema nacional, i des del Parlament, des de fa molt de temps també. No? És cert que la corrent que més ha desenvolupat el tema de les desobediències civils fins als dies d'ara ha vingut, òbviament, des del moviment pacifista i el moviment antimilitarista. Però hauríem també de recordar, i perquè sabia, suposo que anava tant del Toni, que a casa nostra és en els anys finals a l'estat espanyol, sempre una mica més tard, perquè sempre hem anat una mica més de cua, però a nivell europeu el tema de la desobediència civil pren moltíssima força i molts ens recordarem els voltants dels 70-80, quan comença tota la crisi europea de rearmament, quan comencen tots els moviments de la instal·lació dels míssils nuclears d'Alemanya, a la frontera, amb la Unió Soviètica, etc., quan hi ha tot, per dir-ho d'alguna manera, també un reconeixement a la vista de certs descontents o de certes matitzacions en com han anat altres processos revolucionaris que eren els que fins aquell moment havien atret i es feien com els elements d'insurrecció, els elements de revolució, els elements de lluitar contra les tiranies, pensar que hi ha una vessant que és més de moviments socials, que és més de no violència, que és més d'organitzar la societat civil de manera estable, la que pot proporcionar canvis més profuns. En el sentit, que suposo que també el Toni anava per aquí, de dir, no es tracta només de mobilitzar-nos per aconseguir una cosa a curt termini, sinó que es tracta de mobilitzar-nos per aquells canvis que suposen modificacions i canvis de models i canvis de normes que són, en molts casos, molt profundes i molt estructurals. El tema de l'exèrcit té un valor i el d'oposar-se a l'exèrcit, per tant, té campanyes per això, doncs una mica diferent a un altre acte de desobediència civil molt important que va existir, que s'ha fet, i que és desobediència civil, com era no pagar les autopistes. Però entre el no pagar les autopistes, que va ser una campanya de desobediència civil, i la campanya de desobediència civil de negar-se a anar al servei militar, hi ha un desnivell qualitatiu amb el benestar social que tenen que ser fruit d'aquesta desobediència civil col·lectiva i activa que s'ha fet. No? Això és important que ho tinguem present. No? És cert també que entenem la desobediència civil com un acte de no col·laboració amb totes aquelles lleis que són injustes. I aquí què fem? Aquí el que fem és contraposar de manera permanent la legalitat a la legitimitat. Allò legítim és allò que té
òbviament ha de tenir una part de suport social importantíssim, ha de tenir uns resultats positius si aconseguim els canvis, ha de tenir un acompanyament ciutadà important, però és quelcom que no s'acull a la legalitat vigent i que no s'empara en la legalitat vigent, precisament perquè el que pretén és modificar la legalitat vigent i modificar les regles de joc. Per tant, quan trobem amb emparalls que ens diuen això és il·legal, pot ser il·legal perquè el poder constituït, les lleis i la Constitució, diuen que allò és il·legal. Però si agafem la legitimitat i agafem el poder constituent, que és la sobirania que té el poble, no hi ha legalitat que estigui per sobre de la voluntat i la decisió del poder constituent, que és el sobirà i que és, per tant, el que hauria de tenir la capacitat de modificar les regles de joc. No? Un altre dilema que tenim quan parlem de desobediència civil és si la desobediència civil pot ser una actitud permanent davant d'una situació política concreta, si la desobediència civil és quelcom que pots emprar en moments i en minories molt precises que tenen, que es veuen violats molts dels seus drets. No? Aquest és un debat que jo penso que serà molt difícil que hi hagi una sola solució. Penso que per això el Toni deia és molt difícil encapsular que fins a quin punt és o no és o hi ha acord al 100% del que és desobediència civil. Per què? Perquè dintre mateix dels grans moviments transformadors que hi ha hagut a partir de la desobediència civil hi ha hagut postures diferents. A tots i a totes suposo que ens serà fàcil recordar l'enorme, profund i seriós i valiós moviment pels drets civils que va en el seu moment, per dir-ho d'alguna manera, va encapçalar el Martin Luther King, però en canvi Martin Luther King era una persona que emprava la desobediència única i exclusivament, deia, per el tema de l'exercici dels drets, per la discriminació i violació de drets continuats que tenia la població negra. Però acte seguit, Martin Luther King deia, però cuidado, jo amb això no estic qüestionant la legalitat del sistema que tenim. Per tant, establia un criteri de dir quan es tracta d'aquelles minories, quan es tracta d'aquelles sectors socials que no tenen altra manera de poder-se fer sentir, pot ser vàlid fer una desobediència civil. Ara bé, en estats suposadament democràtics, en estats on hi ha la possibilitat de que la teva veu sigui escoltada, en estats on hi ha una configuració participativa procedimental on la gent pot arribar, com el nostre cas, a un Parlament, aquí el tema de la desobediència, l'infringir la llei, agafa característiques que per a algun sector no serien del tot defensables. No? Nosaltres, jo almenys, i penso que el Toni també som d'aquells que pensem que no, vull dir que no és un problema que siguis minoria, no és un problema que siguis un ètnic, no és un problema que siguis una regressió, no és un problema que siguis només d'una opció sexual diferent, sinó que el dret a l'exercici de la desobediència civil, el dret a qüestionar la legalitat existent, el dret, per tant, a posar sempre per sobre la voluntat i la decisió constituent per sobre d'allò que està constituït, siguin lleis, siguin normes, siguin costums, és absolutament inqüestionable. Perquè en última instància, cada sector social, cada sector de la ciutadania, cada grup humà té que poder exercir el seu dret a dissentir. I per què? Perquè pensem, i amb això fins i tot hi ha pensadors, filòsofs que ho defensen d'una manera molt clara, és a dir, el grau de democràcia real existent d'un estat s'hauria de calcular amb el grau exacte de respecte a la dissidència que té. Perquè no podem entendre un estat que sigui democràtic i que no sigui capaç d'acceptar la dissidència, perquè la dissidència simplement vol dir pluralitat. I la democràcia es basa en que hi ha pluralitat, en que hi ha diferents posicions. Per tant, és bastant absurd, és bastant contradictori que un estat democràtic que es basa en que hi ha pluralitat i per tant en que hi ha diferències es negui a acceptar les diferències i es negui a acceptar la possibilitat de transformació que proposen aquests sectors dissidents. No? Per tant, en un estat, en una situació, en unes democràcies on, a més, per dir-ho d'alguna manera, no, per dir-ho clarament, es violen els mateixos principis democràtics, és molt absurd pensar que la legalitat
té que ser respectada o que la legalitat l'hem de viure com una camisa de força que és inamovible, no? Giovanni Sartori diu, no, la democràcia té tres grans pilars, no? La democràcia política, que és imprescindible, que és que tenim un parlament, que és que tenim una forma democràtica, però hi ha una democràcia econòmica que té que dir que la redistribució de la riquesa es fa d'una manera oberta, clara, equitativa, entre tot el conjunt de la població que pot viure de manera decenta gràcies a que hi ha una redistribució justa, i una democràcia social, que és aquell, és el tercer pilar, que és aquell que diu on estan els canals de participació que donem realment a la ciutadania, perquè la ciutadania pugui vetllar i pugui controlar si aquesta democràcia que es diu té un reflex clar a la democràcia política, per tant a les llibertats, per tant a les lleis, i sobretot té també una democràcia, una redistribució justa amb el que fa la democràcia econòmica. Si parlem d'un sistema, i suposo que això estarem d'acord, ens agradarà més o menys, on realment no tenim una democràcia política com estem veient, que actuï al 100% del seu dinamisme perquè no accepta la dissidència, si tenim una democràcia econòmica on realment els criteris de redistribució i de que pagui el que més té i de redistribuir a cada un segons les seves necessitats i segons les seves possibilitats no existeix, i si a sobre tenim una democràcia social on no s'està permetent el que realment la ciutadania directament, sense necessitat de representants, diputats, sense necessitat de delegar la seva representació amb altres polítics, pugui exercir la seva acció directa, aleshores tenim una base objectiva per dir que el que cal fer és ser tot el desobedient civil que puguem ser, i ser tot el desobedient civil que puguem organitzar i fer-ho amb seny, fer-ho amb cura, fer-ho, la paraula és molt lletja, però amb ordre, ordenadament, vull dir, perquè les campanyes no són coses que s'improvisen, no són coses que surten així, sinó coses que cal organitzar des del punt de vista de la seva amplitud, de la seva divulgació, dels valors que tenen que potenciar, de les consecucions concretes que perseguim, i per tant d'allà on volem realment ser un moviment transformador, un element que incideixi i un element que pugui convertir una democràcia fallida en processos democràtics participatius més amplis, més sòlids i per tant millors pel conjunt de la població. Merci. Si ho hem entès bé, per mi ho és explicar la contraposició que es fa del poder constituït amb el poder constituent. És a dir, el poder constituent, segons el que he explicat, seria una cosa que va evolucionar però no s'acaba mai. Però la meva pregunta és, el poder constituït no cau del cel, resulta constituït perquè serà l'expressió d'una voluntat general plasmada per lleis, constitució, etc. Contraposar poder constituït com si fos algo que se'ns ha imposat o ha caigut del cel respecte a un poder constituent és el que no entenc. No és que es contraposin, és dir qui és el poder real i qui és el poder transitori. M'explico. Si el Cebrián no ens envia la Guàrdia Civil i l'Exèrcit, si el Tribunal Constitucional constitucionalitza una mica millor, i si el Rajoy ens deixa fer un procés constituent, és l'exemple més clar. El procés constituent és aquell en el que la ciutadania decideix els criteris, les normes, les regles de convivència. Les decideix com? Quan s'escuteix, amb un procés constituent, on s'organitza, tenim exemples molt clars a Europa i tenim models molt més recents i molt més clars a Llatinoamèrica, el procés equatorial, el procés bolivià, el procés finlandès, tenim exemples. Que hi ha un procés on la ciutadania, de manera organitzada, discuteix i fa propostes sobre com ha de ser aquestes regles de joc. Aquestes regles de joc és el que en diem la Constitució, que són les regles de joc, les normes de convivència que hem de tenir. I el conjunt de la ciutadania discuteix, això s'ha fet, no és una utopia, és una cosa que s'ha fet, l'Assemblea Constituent Equatoriana, l'Assemblea Constituent Boliviana, l'Assemblea Constituent Finlandesa, vull dir, això s'ha fet. Els països nòrdics ho fan per internet, l'Equador i el Bolívia, perquè no hi havia internet, ho feien personalment físicament, no? I el poder constituent és el que està sempre actiu, perquè és el que té la sobirania. El que fa el poder constituent és delegar en el poder constituït que gestioni
aquestes normes de convivència que el poder constituent ha creat. I per tant, aquest poder constituït es deu en el poder constituent. Poso un exemple molt clar. Llavors, el poder constituent acaba sent poder constituït? No, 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 no. El poder constituent delega en el poder constituït. El poder constituent no desapareix mai. Et poso un exemple molt clar d'un país, entre altres coses, poc radical i poc revolucionari. Suïssa. No. Suïssa és un país, per tant, que rellotges ben fets, és un país que té permanentment activat el poder constituent. Permanentment activat. Permanentment. Per bé i per mal. Clar, quan cultives una cosa, pots sortir malament. Per bé i per mal. Què vull dir amb això? Vull dir que els suïssos, anualment, tenen 3 i 4 referèndums, a vegades, sobre diferents temes i diferents lleis suïsses. I per tant, per què? Perquè el poder constituent està permanentment activat. Tenen una constitució que aquest poder constituent, quan va donar les normes de convivència, va dir: hi ha una norma de convivència que és que cada cop que tants ciutadans vulguin modificar una llei, ho poden fer. I aquest encàrrec els va donar el poder constituït. I per tant, el poder constituït no té cap més remei que respectar el que van dir aquests. I poden decidir sobre coses de lo més curioses. Decideixen coses com, des de si s'ha d'instal·lar o no una base, una central nuclear, a si s'ha d'instal·lar una zona comercial en un indret concret, i depenent de, perquè això també el poder constituent ho va donar claríssimament acordat, depenent del tipus de decisió, si té que veure amb matèries primeres, si té que veure amb qüestió territorial, decideixen quina és la funció de ciutadania que té que decidir sobre això. Què passa? Que a més, quan el poder constituent, els polítics, els parlamentaris, etc., decideixen fer una llei, el poder constituent té dret a presentar una llei alternativa i posar-la a discussió. Per tant, tot allò que es fa, per bé o per mal, esperem que per bé, tot allò que es fa contínuament, el poder constituït està controlat i està vigilat i està interaccionat amb el poder constituent que mai deixa d'existir. Què vull dir amb això? Vull dir que quan aquí tenim un tribunal constitucional que no l'ha triat ningú, bueno, sí, l'ha triat el govern, però vull dir que no l'ha triat la ciutadania, que no ha estat per sufragi universal, que no és representant de cap voluntat de la ciutadania, perquè la ciutadania directament no ha tingut res que veure. És el que decideix. Per exemple, posem un exemple molt clar, la proposta de reforma de l'Estatut de Catalunya, no? Un Estatut de Catalunya que va ser aprovat pel Parlament català, aprovat en referèndum per la ciutadania catalana, aprovat pel Parlament de Madrid, aprovat per el Senat de Madrid, va passar al Tribunal Constitucional i aquells senyors del Tribunal Constitucional van dir que allò era inconstitucional. Perdoni, si la majoria de la població en via directa, en via participativa, que és el que és un referèndum, que vam fer un referèndum a casa nostra, però també amb la procedimental, amb la institucional, ho ha aprovat majoritàriament, qui és el Tribunal Constitucional per dir que això no és constitucional? Vull dir, viure la Constitució, o sigui, el poder constituït, com una camisa de força que s'aplica en contra de les decisions que legítima i majoritàriament pren el poble, no té sentit. No té cap sentit. Això és sentit tirania democràtica. O tirania constitucional. Podríem dir quin és el mecanisme millor per triar, per exemple, un tribunal constitucional si no és en proporció a la representació parlamentària, per exemple. El problema... Ah, dius... No, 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 és que no... no... M'he explicat molt malament. M'he explicat molt malament. Ho torno a explicar. Se suposa que el problema... és evident que està polititzat. Tota la vida està polititzat. És a dir, el reflex del tribunal constitucional entén jo que serà una... es contraposa a les majories que existeixen al Parlament. Tants designats per aquest partit, perquè té aquesta majoria, tants designats pels altres. És a dir, quin altre mecanisme es podria fer perquè fos més democràtic? N'hi ha sols, n'hi ha molt. Hi ha països que ho fa per sufragi universal. Hi ha països... T'has preguntat... El problema no és qui tria, només, que també ho és. El problema és quines funcions té i a qui es deu. Ens hem preguntat per què el Rajoy va fer la reforma del Tribunal Constitucional donant-li al Tribunal Constitucional atribucions que cap Tribunal Constitucional de cap país democràtic, ja dic occidental,
perquè hi ha gent que considera que hi ha països progressistes, però com que són del sud no són occidentals. No? De la democràcia occidental no hi ha cap país que tingui un tribunal constitucional que tingui les funcions que té el nostre. I quan Rajoy fa això? En quin moment fa això? I per què fa això? Doncs això ho fa per cobrir un espai de temps d'unes tasques lletges, dolentes i desacreditadores que s'estima més que ho el Tribunal Constitucional que ho hagi de fer el govern. Per tant, a l'ampliar aquestes atribucions i donar-li un poder de tribunal judicial, quasi, és el que no té sentit, és el que està absolutament fora de lloc. I a més, com entenem que aquest Tribunal Constitucional, en processos de constituents que ha fet el govern, no hagi dit res? Perquè si la Constitució és inamovible, com és possible que de manera estiuenca, amb la logia, la premeditació i tal, es pot canviar un article de la Constitució que no hi ha cap Constitució de cap democràcia occidental que el tingui, que es digui quin nivell de deute pot tenir l'Estat. I això es fa sense que passi per cap dels mecanismes democràtics on hi ha aquesta representació de la voluntat popular. No pot ser això, això és el que no pot ser. És igual quin partit ha sigut, però hi ha unes regles de joc que ells les han violat quan han volgut i quan no han volgut no les han violat. I ells tenen unes atribucions que les fan servir quan interessa i quan no interessa no les fan servir. Això és el que no pot ser. Per tant, el poder constituent és el que té que estar permanentment actiu. Entre altres coses, per què? I això és un element importantíssim i que la Constitució suïssa, per exemple, el té molt desenvolupat. També el té la boliviana i la cotellana, però com que són del sud, possiblement. Ho deixem aquí perquè hi ha gent que no. Sabem la Suïssa, que són molt, molt europeus. La Suïssa té l'apartat de quin és el nivell de participació de la ciutadania, del poder constituent, absolutament detallat. Absolutament detallat. Tot el que és vinculant, el que cal, el que pot. Per què? Perquè està permanentment activat. Nosaltres tenim una Constitució que no reconeix cap tipus de participació, perquè fins i tot per fer referèndum i per fer consulta has de tenir el permís de Madrid. Sigui qui sigui, eh? Els altres, els andalusos, els gallets, els bascos, no pareix. Està ben diferent, no? No. Però això és quelcom que és absolutament autoritari i és absolutament restrictiu. I estem parlant de Suïssa, no estem parlant de país, no? Reis, no? Bueno, són especials, vull dir, no? Estem parlant de Suïssa, un país... Bueno, com és que es poden tenir una Constitució que es va recreant contínuament? I quin és l'argument de fons? L'argument de fons és molt senzill. Nosaltres podríem anar a la Constitució de la República a demanar que la Constitució de la República no tenia el tema de les nuclears? Home, encara no hi havia. No és millor complicat això, no? Nosaltres podríem tenir una Constitució que quedés clara les polítiques agràries que, com tenen altres Constitucions modernes d'avui, que els transgènics no es poden emprar? No, perquè no hi havia de transgènics. Per tant, vol dir que més enllà de les voluntats i les diferències polítiques, la vida continua, la vida gira, la vida es mou i van apareixent coses, van apareixent elements, van apareixent transformacions que necessiten i que volen que això es canviï. Per tant, tenir una Constitució on estigui de manera clarament dissenyada quina és la possibilitat de la ciutadania per modificar, per enriquir, per variar, per canviar les regles de joc segons el nivell de consciència que hi hagi, segons la responsabilitat que hi hagi davant de certs problemes o certs canvi climàtic. Cert, aquí teniu aquí al costat, teniu aquesta bomba de rellotgeria, no? La teniu aquí al costat. La química. Bueno, la química, no? Quan hi ha coses que possiblement amb el temps la gent pren consciència i les vol modificar. Per què no les pot modificar? Un apunt per la participació ciutadana, o es pot canalitzar com plantegeu vosaltres, que és gairebé sempre a nivell plebiscitari, com un referèndum, que la gent participi directament, és una pregunta binària, o com sembla ser que està previst a la nostra democràcia, que seria a través dels partits polítics, cada 4 anys, regular la confiança o ajustar per les determinades polítiques, etc. Una representativa, que no participativa, és cert, però podríem dir que és igual de la democràcia. No és igual de la democràcia. El que tu delegues
mai pot ser tan democràtic com el que tu fas directament. I a més et diria una altra cosa. Fixa't, aquí vam tenir un exemple molt maco, molt bonic, quan la campanya de l'OTAN. Tots aquests anys eren, no? Què va passar quan la campanya de l'OTAN? Molestava molt les nanes. L'exemple del referèndum de l'OTAN és molt significatiu. El referèndum de l'OTAN, òbviament, el comença la ciutadania de manera molt majoritària, a Catalunya, amb unes forces polítiques que explícitament donen suport en aquest moviment. Per raons diverses, perquè no era el mateix per als que unes forces polítiques donaven suport i unes altres donaven suport. Hi havia diferències, a vegades substancials, a vegades fins i tot contradictòries. Ara bé, aquesta campanya de referèndum s'extén tant, explica tant, dura tant de temps, que és capaç de ser d'un transversal que travessa fins i tot les bases votants del partit de govern que planteja el referèndum, que era el PSOE. Sí. I és capaç de traspassar això i ens trobem amb votants del PSOE que diuen jo votaré no a l'OTAN, i de fet a Catalunya van votar no a l'OTAN. Ens trobem partits com Convergència que va donar llibertat de vot. I bueno, tu mires el mapa, alguns els hem mirat moltes vegades, el mapa de votacions del referèndum de l'OTAN i veus, no? Terra endins com la gent va votar no a l'OTAN, no? Per tant, què va passar aquí? Que aquí es va trencar la disciplina partidària i va estar per davant la consciència de la gent que la seva opció partidària. Va estar per davant el no vull guerres, no vull blocs, no vull bases militars, no vull exèrcit, alguns, que el dir, ara no, jo sóc del PSOE, jo sóc del PSC, o jo sóc de tal, o jo sóc de tal. Va estar per sobre la consciència, que és el que reivindica la desobediència civil, res per sobre la teva consciència. I per això, Felipe González, recordeu-vos, va encarir aquella nit. Aquella nit Felipe González va sortir i va dir no me castiguen en el referèndum, castiguen-me en les eleccions. Us recordeu aquella frase? Va ser tan llest que va imposar el que havíem intentat evitar durant tota la campanya. Durant tota la campanya, no des dels partits polítics, però des de l'antimilitarisme, havíem intentat que el referèndum no fos un plebiscit, PSOE sí, PSOE no, sinó que fos una consulta des del pacifisme i des de l'antimilitarisme de no als blocs militars, no a l'armament nuclear, no a les bases militars. Felipe González, en aquella intervenció que va tenir aquell vespre, va aconseguir que els sectors més desfavorits culturalment i més emperoguits i més tal diguessin no le puedo hacer esto a Felipe. Perquè va dir no me castiguen en el referèndum, castiguen en les eleccions. I aquí va haver-hi molt. Però allò va ser una campanya on claríssimament es va veure com amb consultes concretes i molt precises, més enllà de la teva opció i disciplina de vot, la teva consciència està per sobre d'això. I això és una mostra de com és molt diferent quan tu fas parlar i tractes directament a la gent que quan ho fan teòricament aquella gent que tu has de l'altre. Hi ha més paraules i portes moltes. Després, quan acabi, si d'aquestes vas demanar-la. Jo que soc una persona molt obedient, em fa molta por que un poder, com dius tu, me faci desobedir. Aquesta no me la sé. Com? Aquesta pregunta no pot ser. Què vols dir? Que et fa por que un govern et faci desobeir? Un poder. Tu parles de poder i jo, un poder me faci desobeir, et fa molta por. No, a tu no et pot obligar a desobeir ningú. En principi, pel que estàs dient, sí. No, a desobeir no. Tu desobeiràs si vols. Si no vols, no. És una acció lliure. Jo desobeiré si la majoria diu que desobeireixi. Aleshores m'estan tornant a imposar. I no vull fer un binomi. Ningú et pot obligar a desobeir. La desobediència és una decisió personal. El que passa és que el que hagin explicat ells dos... Però que és un poder. No, el que dic és que hi ha un poder que està inclinant a la ciutadania perquè desobedeixi. Hi ha gent que vol desobedir que està organitzant per fer-ho. Per què no concretes? Si ho concretes potser ho entenem tots i totes millor. Sí, que hi hagi un senyor que vagi a un judici perquè diuen que ha desobedit algú, el senyor Mas, que se faci una campanya a favor d'ell, que quan arribi al jutjat digui que ell no ha fet res i que passar per allà, i que tot això estigui emparat
pel poder que en aquest moment governa Catalunya, a mi fa por. Perquè jo m'agrada el veí. Perquè m'agrada el veí. Això no és una pregunta, això és una posició. No, jo pregunto per què el poder... Ningú et pot negar que tu això et faci por. El que sí que puc dir és... Clar, no puc parlar pel Marc, perquè... Jo sé totes les que li vaig fer el pas enrere, al costat. No em sento molt representada per parlar del Marc. Ara bé, el que sí que és cert que tu ningú t'obliga a desobeir. Que ells desobedeixin i ells s'empari és una cosa, però el govern de la Generalitat, a tu, el Parlament de Catalunya, a tu no t'està obligant a desobeir res. Una altra cosa és que tu et faci por les encertades o bestieses que es fan. Això és una altra cosa, i tens tot el dret, que el seu límit de por, el seu sostre de por s'ha consultat. Ara, el que no pots dir que t'obliguen a desobeir, perquè no et poden obligar a desobeir, només per la força, clar. A més, aleshores vol dir... En el cas hipotètic que jo me senti, diguéssim, espanyol, quan aquí digui que és una república, jo diré que soc espanyol i que vull seguir pagant els meus impostos a Madrid. Home, no, això... Suposo, no? Ho podré fer. Si els espanyols volen... No, però el govern... Aquí també hi ha gent que paga tot, no? Sí. O a l'Ordes, o a l'Ordes, o a l'Ordes, o a l'Ordes, o a l'Ordes... I cada un després com s'ho munti ja... Ah, ja és igual, com s'ho munti cadascú... No sé, això no t'ha de dir que t'ho vols parlar. No, ja em sembla bé que cadascú s'ho munti... No, no, ningú et podrà obligar a dir que has de fer tu amb els teus diners. Aquí hi haurà unes normes, òbviament, quan arribi aquest moment, hi haurà els criteris i, per tant, tu ho veuràs que és el que has de fer. Ara és al revés, ara hi ha gent que volia pagar aquí i tant que us obliguen a pagar allà. Que facin desobediència, si no paguen. Que facin desobediència, que volen. Si això no és obediència, enfrontar-se amb quina agenda. Com alguns ens enfronten cada any. Tu podràs fer-ho tranquil·lament. Si tu, en el moment que en aquest país, es pot pensar més perquè falta una mica de temps, però en el moment que aquest país pogués ser independent, tu pots obeir i desobeir el que tu creguis convenient. Clar que sí. Ara hauràs d'assumir les conseqüències perquè la desobediència civil fa que tinguis que assumir les conseqüències. Jo cadascú ha de saber que està disposat, amb tot el dret, perquè seria bastant absurd que reivindicar la llibertat no reivindiquéssim la llibertat d'opció dels altres. Per tant... Bueno, hi ha una reflexió sobre la desobediència civil des del punt de vista del que estava parlant, bueno, de la lluita que va viure el Toni directament, no? Jo penso que la desobediència des d'aquest punt de vista és imprescindible avui en dia, és imprescindible simplement per sobreviure, i això ho veiem amb moltes accions organitzades que es fan de desobediència civil, necessàries, ja dic imprescindibles, com per exemple les que fa la PAH, però a banda d'això que és imprescindible i necessari, també cal fer la reflexió per sortir una mica de l'idealisme el que està passant. El govern ha aprovat una llei mordassa, la qual és... que destrossa vides personals. Aleshores, aquesta necessitat, ho dic com a reflexió, simplement és una reflexió, que en aquest moment tenim molta gent empresonada, igual que hi havia, ho dic perquè ara veiem el Toni, veiem els vídeos, i no parlem, o a vegades no oblidem d'aquest patiment, no? I aquest patiment hi és, i en aquest moment, per exemple, ha perdut dues persones significatives i més conegudes, però hi ha l'Alfon a la presó, hi ha el Bódalo, que a més a més criminalitza el sindicalisme, i ho dic perquè aquesta desobediència realment, i abans ho deies, ha d'estar realment organitzada, perquè, o sigui, no es posarà fàcil, la llei Mordassa, exactament, encara que es digui que avui en dia al carrer no passa res, però sí que passa, perquè si no, no hagués sortit una llei mordassa per criminalitzar la protesta, per criminalitzar la desobediència, perquè això no interessa. Però a banda d'aquesta reflexió, que realment busquem grups de suport i desobeïm amb la quantitat de coses injustes que hi ha, que cada dia afecten més les vides personals, des del punt de vista més bàsic de les persones, a banda d'aquesta, hi ha un exigit, o sigui, el pol oposat, l'exigència de l'obediència. O sigui, jo avui cada dia em trobo més en què el que hem de fer és
està, diguéssim, a l'aguai de tots els incompliments que es donen per part del govern. O sigui, quan deies a mare, volies obeir, és que obeir avui en dia és desobeir en aquest sentit, però és aquesta contradicció. Hi ha molts mandats del Parlament, moltes que beneficiarien la població, però el govern se'ls està passant, diguéssim, per foro, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, tenim moltes maneres de lluitar, d'una banda la desobediència organitzada i sobretot amb molt de suport, perquè hi ha aquest patiment, i d'altra banda, posar-nos al costat obedient, diguéssim, exigint que es compleixin les lleis que realment beneficien la majoria de la població. Jo per que dius Marta, el cas més flagrant que tenim ara dins del moviment imperialista és la resolució que es va aprovar al Parlament del passat 2015 sobre la no presència de forces armades dins d'espais educatius, d'altres espais, no? Doncs, bueno, no sabem sortint ningú, i després de la persona que n'hi ha, que hi hagi presència militar a la sala d'ensenyament, que hi hagi presència militar a la sala d'ensenyament de Valls, a la sala de Lleida, que deixin de fer maniobres en espais públics, en llocs on s'ha explicat que no s'hi gana la presència, llavors això està prou per Parlament, vull dir, per majoria. I llavors dius, bueno, i per què el Parlament no fa alguna cosa perquè això no passi? En el cas de les maniobres és més complex, però en el cas del Saló d'Ensenyament, on a més hi ha un ajuntament com a Saló de Barcelona que també ha aprovat aquesta moció, doncs, no entenc com ha fet poder constituir o construent o reconstituir, no s'ha posat ja en què això no pot ser, perquè està tot allà. Que aquí podem pensar que darrere d'això hi ha els interessos econòmics que han final acabant una miqueta cap a tothom. No? Vull dir que no cal tampoc anar molt lluny, però, sinó que mirar a casa nostra com coses això que estan fetes i aprovades amb la participació dels partits polítics, no se pot arrencar, no? Jo al·lucino, és una cosa que... Ai, i tu traslladen com si desobeïssis tu. No, però hi ha dos nivells, que és important. Precisament al Parlament, ho dic perquè la moció de 2013 en Catalunya la vam presentar des de la Constitució Constituent, no? I va ser aprovada, això sí, per la majoria del Parlament, no? I la posició de l'altra part. Però hi ha dos nivells d'exigència, vull dir, òbviament aquesta moció que es va presentar plantejava coses amb les quals el govern de la Generalitat encara no té competències, d'acord? Per exemple, la resposta que ens donen ahir a Salrà quan es va a intentar oposar-se a que hi hagi les maniobres de l'exèrcit a la Garga, exteriors fa una gestió, però immediatament contesta la jerarquia de l'exèrcit dient que ells no es deuen a la Generalitat. Ells no es deuen a la Generalitat, que ells es deuen a la Generalitat, a sus mandos, no? Ara bé, això que vol dir? Això el que vol dir, en aquest cas concret, és que el que no hauria de minvar és que el govern de la Generalitat continuï fent pressions per això, perquè el que sí que pot fer el govern de la Generalitat és interlocutar i acollir-se a les mateixes normes que ja existeixen, de dir on és que es poden fer maniobres militars, on és que no es poden fer maniobres militars, com s'ha de fer aquestes maniobres militars, com no s'ha de fer, vull dir que hi ha una part que sí que es podrien tenir maneres, no? Hi ha altres parts, per exemple, que són més complicades, perquè clar, hi havia una proposta també i era de que dels 20 milions de metres quadrats, o sigui, 2.000 hectàrees, que són propietat de l'exèrcit en el terreny de Catalunya, no? Que es tornessin a la ciutadania, que retornessin via Generalitat, allò que fos propietat, que hagués sigut propietat de la Generalitat, en el seu moment via ajuntaments, que molts eren propietat dels ajuntaments. Clar, aquí també això ho has de parlar-ho amb el Ministeri de Defensa, perquè qui té avui per avui la propietat d'això és el Ministeri de Defensa amb la seva partida d'infraestructura, d'habitacional i no sé què, no sé quant. Vull dir, que és cert que era una moció on hi havia un sostre competencial que era obvi que hi era, però precisament
si estem treballant en el camí de tenir un procés d'independència i, per tant, tornem al mateix, un procés de recollir la sobirania de la ciutadania per sobre de les normes i els criteris que poden haver-hi, era una mica d'obligat compliment. Amb el tema de la fira, no? Bueno, el tema de la fira, ara us hauran de veure si s'habiliten i es dinamitzen diferents posicions. Però vull dir, la Generalitat pot fer més coses de les que fins ara ha fet per impedir que l'exèrcit estigui. I si no ho pot impedir, té maneres de fer, si només de desentendre's absolutament. Desentendre's, vull dir, desentendre's políticament, no? No ho sé, si jo em cregués realment que ens estan violant i que estan continuant donant suport a la cultura de violència i que s'estan oposant a totes les declaracions de cultura de pau que hem fet a l'Estatut, a la Política Exterior de Catalunya, a l'Institut Català de Promoció de la Pau, al Consell de Promoció de la Pau, a la Llei de Promoció de la Pau que tenim, que tinc, si no, el patronat de la fira, si després resulta que el patronat de la fira decideix el que li dona la gana. És com a mínim recibir el patronat de la fira, no? Enteneu? Vull dir que hi ha moltes maneres per intentar continuar a donar seguiment en aquest tema. Vull dir, un cop que has fet el primer pas, tens que continuar esforçant-te en certs compliments fins allà on puguis fer, però no hem arribat a tot el sostre de les possibilitats que hi ha encara per treballar aquest tema i exigir en relació a aquest tema. Simplement, com a ciutadana, una part molt més de democràcia més participativa, entre d'altres coses, perquè quan se fan les eleccions també i els partits tenen un programa, després resulta que no han dit el programa. A després, quan estan al govern, doncs sembla que siguin coses diferents. O sigui, jo no sé la gent que votem, perquè realment, ara hi ha més varietat, però abans creies que votaves una cosa i quan pujava al govern les coses eren diferents. Per tant, crec que és molt millor per la gent que sigui una democràcia més participativa, perquè les mentides dels seus han sigut tan grosses, però grossos d'evidents, dius, escolta, això ja és que sembla que siguem infectos. I altra cosa és que a mi, si com a ciutadana, si me plantegen unes qüestions, tinc que enterar-me, i la meva responsabilitat és més d'enterar-me, perquè ara també, com si caiguessin del món, vol dir, oi, pot passar això de la princesa, pot passar tot això, les lleis com estan, com és possible que aquestes coses puguin barrejar d'aquesta manera i canviar d'aquesta manera, perquè estem ignorants d'un munt de coses que ningú les diu així de clar, ni molt bé, i a les eleccions molt bé, i les quatre campanyes, horrible. Vull dir, em sembla que és molt més responsabilitat de cada ciutadà que realment participi més en el món, el tipus de societat que vol i el món que vol crear, i personalment penso que quan més participació, més democràcia. Jo preguntava, quan es plantegi en funció del que s'està explicant i del context polític l'evolució del procés cap a eventualment la independència de Catalunya, durant el curs d'aquest procés hi ha un moment probablement de ruptura en el que el trencament entre la legalitat vigent fins avui i la nova legalitat pren cos. Des d'aquest punt de vista, pregunto, el moviment independentista, que necessitarà en un momentet plantejar aquesta desobediència frontalment, transversalment, i que generarà una certa fractura en el sistema legal, encara que hi hagi aquestes lleis de transitorietat que poden fer de pont, però en relació no tant amb el que està disposat a fer una persona que es declari desobedient civil, sinó en funció de la reacció dels altres. Quin és el límit de la reacció dels altres assumible? La legalitat espanyola pot fer diferents coses, des de lo ja tan sentit, que poden suspendre l'autonomia catalana, però molt probablement inicialment hi hagi presentacions de querelles criminals al Tribunal Superior de Justícia. No és descartable que hi hagi alguna ordre de detenció, és possible, per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el jutge de Mas, poden ordenar la detenció també de Carme Forcadell, poden ordenar les detencions d'algunes persones amb responsabilitats polítiques clau, i un dia un comissari de policia rebrà una ordre. Vostè té l'ordre de detenir aquesta persona, o és possible que succeeixi?
I resulta que aquesta persona paradoxalment estarà custodiada per Mossos d'Esquadra, o sigui que l'ordre és de relativament fàcil execució. Quin és el límit? O sigui, imagino un grup de Mossos d'Esquadra que han rebut una ordre de detenir per part d'un jutge competent, en atenció a la legalitat espanyola com a mínim competent, de detenir a Carme Forcadell. Com es para això? O no es para, senzillament no es para i ha d'haver una mobilització al carrer. Exactament sigui una possibilitat. Però com ens enfrontem a l'exercici de la violència estatal, per dir-ho d'alguna forma, o a l'ús de la força estatal, per part d'una legalitat que bueno, ella es proclamarà vigent amb tota probabilitat o amb una gran certesa. Com encaixem el seu límit, no el límit de l'independentista, sinó el límit dels que venen a sufocar la voluntat independentista? La bola me l'he deixat a casa avui, però faré un esforç. El que preguntes, hi ha coses que les puc contestar i coses que no. Però dic, quin és el límit? El que estiguem disposats. El que estiguem disposats. Quin era el límit dels documents d'una presó? Quin era el límit? Oh, a veure, jo parteixo d'una premissa. Si algú s'ha pensat que la llibertat era gratis, és que és jo trobo un dos. La llibertat té un preu, té un cost. Quan estem disposats a pagar per aquesta llibertat? Jo puc parlar per a mi, puc parlar per un sector del moviment, puc parlar, jo no puc parlar per tothom. I aquesta és, aquest és el primer gran tema que hem d'entomar. Quan s'està venent, o es pretén vendre, o es pretén dir que això serà com un camí que anirem fent i que tindrem problemes i que l'estat contestarà però que anirem fent i que pratica, que tal, no, jo penso que hauríem de ser més seriosos i t'ho has dit clarament. No és que potser hi haurà un moment de ruptura, és que si no hi ha ruptura no hi haurà llibertat. Punt. És una qüestió discutible. Vull dir, aquí, una altra cosa és veure si el senyor Mat ara per aquesta tercera via que s'ha descobert no sé què farà, però vull dir, bueno, oblidem-nos d'aquesta via. El que avui per avui tenim és que referèndum sí o sí, per tant, ruptura sí o sí, i per tant, com molt bé tu has dit, la llei de transitorietat és una llei, en tot cas, que el que fa és aixoplugar unes dinàmiques que han de fer que es mantinguin certes normes de convivència del funcionament durant el període en el que encara no s'han fet les eleccions constituents, que són les que inauguraran el procés de la nova definició de la República Catalana. D'acord? En aquest tram en el que actua, si tu has fet la llei de transitorietat, és que has guanyat el referèndum. Per tant, la llei de transitorietat és un pas posterior al referèndum. El problema no és la llei de transitorietat només, sinó que el primer ensurt el tenim en el moment que el govern convoqui el referèndum. Perquè el referèndum no es podrà convocar. Per molt que el senyor Mas cregui que es podrà fer, jo crec que no. Jo crec que el senyor Rajoy, tot el que es representa, i que l'espanyolisme, i l'unionisme, i el feixisme que representa, en cap moment estaran disposats a autoritzar un referèndum. Per tant, el referèndum serà absolutament, esfèricament il·legal. Efectes de l'única legalitat que en aquell moment encara existirà, que és l'espanyola. És cert que la llei de referèndum haurà d'incorporar unes normatives en tant i en quant com s'articularà aquest exercici de la decisió popular mitjançant el referèndum. I és obvi que aquí hi haurà d'haver-hi unes normes, unes orientacions, uns criteris en tant i en quant què passa amb les forces de la República, amb la seguretat, amb el funcionariat, etc. I també, per un cantó hem d'estar alerta i per un cantó no està dit que sigui obligatori que els funcionaris tinguin de participar en un referèndum. No hi ha cap llei que digui que això ha de ser així. Per tant, tranquil, no hi ha cap llei. No? El que diu que ha de ser seriós, que ha de ser ordenat, que ha de tenir un sens, que ha de... Bueno, però això és una cosa. I una altra cosa és que el funcionari que no vulgui anar i que la llei no l'empari, doncs ja es veurà, no? Altres coses que hem fet. Ara bé, el que sí que és cert, que en aquests moments tu has de tenir una cobertura, has d'oferir una cobertura per tota aquella gent que es pot sentir desemparada davant d'un procés clar de ruptura.
I per tant, l'acte de desobediència i l'acte de trencament el fa l'autoritat. O sigui, és l'obediència de vida, que mal exemple i mal nom, perquè a més és un fatge tremendo, però l'obediència de vida és el que dir, no, jo he fet això perquè el meu jefe m'ha dit que ho fes. Per tant, la culpa és del jefe. No? La Hannah Arendt ens enviaria tots a Pastafan després de això de l'obediència dels jefes. No, però vull dir, el que actui dirà, no, jo he actuat perquè el meu cap m'ha dit, que és una mica el que ha passat amb el funcionariat i amb la gent que va participar a la consulta del 9N. Vull dir que això com a mínim ho han fet bé. És a dir, no, els responsables són nosaltres, els altres, en tot cas, obeïen o feien cas del que els havia dit la persona que corresponia. I que tot això són coses que s'hauran de veure com a salvaguarda. Ara bé, això és garantia de que no passarà res? No. Això vol dir que entraran els tancs per la franja de Ponent? No. No se sap. No se sap. Una cosa és que a la resta de l'Estat hi hagi molta gent que no vulguin que Catalunya és independent. Uns perquè ens estimen molt, com deien el 9N, por favor, catalanes, no nos dejéis solos. No, uns altres perquè Espanya és grande i libre. Uns altres perquè la Constitució diu que som, per tant, perquè som la Constitució. Ara bé, això és una cosa. I una altra cosa és pensar que la ciutadania de la franja de Ponent cap allà i dels països catalans cap allà permeti i deixi que entri tropes per les fronteres amb el Principat de Catalunya. Vull dir, són coses diferents. Estem parlant d'unionistes i de gent espanyolista i de gent molt de dret. No estem parlant de criminals organitzats. La ciutadania que han passat criminals organitzats. El 23F per molt menys un cop d'estat. El 23F, sí, tots teníem molta por perquè era el moment que era, perquè era la situació que era, perquè no teníem una democràcia, consolidada, perquè tal i perquè qual, però va quedar allà. Per cops d'estat, els que jo he viscut a Equador i els que jo he viscut... Allò sí que era un cop d'estat habitat, amb drets i tal i qual. Aquí vam tenir un cop d'estat prou dolent, va ser el que vam tenir. Res, tampoc fem caure i alimentem postures molt catacrístiques. Jo penso que els problemes més grans que tindrem serà pensar, per exemple, en l'energia, en els trens. I si l'estat espanyol diu, a partir de la franja posem una frontera i es paga peatge, i les autopistes, posem, i les carreteres, o la no sé què, i la... Entenem, vull dir, les coses seran d'uns nivells prou busos, prou complicats. Però això sí que és més factible que pugui passar. Això sí que és més plausible que pugui passar. Entenem? Que totes les traves que es puguin posar siguin traves que què? Que afecti no els polítics, sinó la població. A veure, què està passant ara? I abans algú deia per allà. Quines lleis aprovades pel Parlament de Catalunya en el 2016 el Tribunal Constitucional s'ha petat? La llei contra la pobresa energètica. A qui beneficiava la llei contra la pobresa energètica? Els independentistes? Bueno, si hi ha un poc energètic tenim, no? La llei de pobresa energètica, la llei de l'habitatge. A qui perjudicava la llei de l'habitatge? Els indepes de no sé què? Indepe tenim, sí, clar que sí. Hi ha indepes molt pobres també. La part de drets laborals de la llei d'igualtat home i dona. A qui afectava la llei d'igualtat home i dona a les empreses? Que havien de respectar els drets laborals i tal. O sigui, a qui afectava l'impost sobre les nuclears? A qui afectava l'impost sobre els beneficis bancaris? I això és el que ha prohibit el Tribunal Constitucional. Prohibit, no es poden aplicar aquestes lleis. Que són els que hem dit que s'han d'aplicar. Perquè les ha aprovat la majoria, la sobirania del Parlament com a representants electes del poble català, les van aprovar per majoria. Són aquestes lleis les que han suspès. D'acord? I mentre estan al Parlament tens el PP dient «Ustedes se gastan mucho dinero en las estructuras de Estado». Sí, carai, i el finestre no em havia dit que també el podria enviar. Enteneu? Vull dir que
que les coses no les hem de situar en una barbària. Estem a Europa, Catalunya és Catalunya, l'estat espanyol és un país fart. I per tant, jo penso que el que hem d'entendre és una sola cosa, que només podrem trencar, només la ruptura serà possible si tenim el carrer activat. Només podrà haver-hi ruptura des d'un punt de vista eficaç si som capaços de tenir la societat civil organitzada. I només hi haurà ruptura real si som capaços, durant un temps, de finalment durant un temps, no ho sé, si som capaços durant un temps de viure en una situació on les haurem d'anar veient venir. En què hem de comptar? Hem de comptar amb coses importants. Hem de comptar amb la resposta de molts ciutadans i ciutadanes de l'estat espanyol que ens faran costat. Que ens faran costat perquè no estaran d'acord amb la independència, però no estaran d'acord que ens amarguen l'existència. Hem de comptar també amb que un cop el fet, possiblement tindrem algun suport i algun reconeixement d'algun país democràtic occidental, perquè els que no són occidentals cotitzen menys en el rànquing de... no? I això s'ha de treballar, i això és el que hem de treballar en tot aquest període. Part d'això s'està treballant? Potser sí, potser no, s'ha de treballar més. Però sobretot el que hem de tenir és la població organitzada. Sense població organitzada no hi ha ruptura, ni hi ha independència, ni hi ha res. Fixeu-vos una cosa. Hem vist experiències en els últims anys francament espectaculars i que han continuat funcionant. I tal que té poc a veure amb el nostre procés d'independència, però hem vist com països que depenien i que estaven sotmesos a uns règims concrets, etc., han sigut capaços de sortir i continuar visquent i veure com superen i trobar-se i tal. Pensem en tota la desfeta que hi ha hagut en els països de l'est. I d'avui per demà van canviar la seva situació, però van ser capaços d'entomar amb problemes, molts problemes i moltes rivalitats, moltes vegades entre ells. No cal més que mirar cap a Rússia i cap a Ucrània. No? Però allà estan i han sigut capaços d'entomar i d'aconseguir. Vull dir, que també la idea de que la impossibilitat i la tragèdia grega que ens podem trobar, jo penso que és mala companyia. La bona companyia és la que és un procés dur, és un procés difícil, és un procés que ens posarà en pals a les rodes i és un procés on la ciutadania haurà de ser molt honesta en si mateixa. Estem o no estem disposats a pagar el preu de la nostra llibertat? Estem disposats? Som-hi. Quant temps durarà aquest període d'inestabilitat entre la vigència de la legalitat espanyola i el reconeixement de la legalitat catalana i per tant la instal·lació de la República Catalana? No tinc la bola. Però això serà un temps, indiscutiblement, això no serà això serà un temps. I per tant, això és el que la ciutadania des d'un punt de vista responsable s'ha de dir a si mateixa. Estem disposats a això? Perquè si no estem disposats... Em queda molt clar aquesta posició. Jo no estava tan pensant en la possibilitat de que s'enviés l'exèrcit, ni molt menys, perquè jo crec que seria una maniobra molt absurda. Però Albert Batlle, el director dels Mossos d'Esquadra, fa molt que fes unes declaracions en què diu que si ell rep l'ordre de detenir en Carme Forcadell, els Mossos l'executaran. Tenim en compte qui és el responsable polític d'Albert Batlle, i que és un conseller de Junts pel Sí, i que és el company de viatge que té la CUP, o la CUP és el company de viatge que té, sembla, doncs, la veritat, bastant paradoxal que a dia d'avui aquest home continuï en el seu càrrec. Vull dir, com que ningú hagi demanat la seva dimissió. Vull dir, no està un problema de que enviï exèrcits que no enviaran exèrcits. Segur que no enviaran exèrcits. És més aviat un problema de... Per això deia, fins a quin punt no estava disposats perquè els Mossos d'Esquadra i la mobilització ciutadana és bàsica i essencial per descomptat, però em sembla que la institució dels Mossos d'Esquadra és més bàsica encara. Perquè només els Mossos d'Esquadra poden garantir la independència de moviments, fins i tot, de responsables polítics que seran el cap de tot això, perquè al final s'haurà de proclamar la independència amb un parlament, amb autoritats que estiguin disponibles per proclamar-la. No parlo de 20 columnes, com encaixa amb una estratègia que sens dubte deu existir, una part de la qual deu estar més o menys discretament preparada i l'altra no tan discretament preparada, més publicada, d'acord?
però és possible que el director dels Mossos d'Esquadra sostingui això? Si jo rebo una ordre del jutge de l'Audiència Nacional, faré detenir a Carme Forcadell, que és la presidenta del Parlament. Aquesta bona senyora, eventualment, si el procés segueix, probablement sí que hauria de dir que llegi una declaració d'independència. I aquest home és el cap dels Mossos d'Esquadra avui en dia. Doncs jo ni entro ni surto. El seu responsable serà, i potser és el millor cap dels Mossos d'Esquadra que hi ha hagut mai. Però ningú demana la dimissió d'aquest home, encaixa dins del mecanisme de consecució dels objectius polítics del procés que un home amb aquestes conviccions polítiques o amb aquesta presència, que pot ser molt correcta i potser és la que s'ha d'executar, no ho sé, del seu deure en manifesti això. Ho dic perquè em dóna que pensar sobre la planificació real de la... perquè és obvi que sense Mossos d'Esquadra això no funciona. Es planteja molts dubtes que el cos de Mossos d'Esquadra un dia decideixi trencar amb la legalitat. És una només, amb la legalitat vigent a dia d'avui, és només una reflexió. No tinc ni la meva remota idea si ho faran o no soc Mossos d'Esquadra, afortunada o desafortunadament. Però em planteja un dubte, no? Una figura tan significativa que es manifesti així i que a dia d'avui continuï en el seu càrrec. No? Probablement no es pugui represaliar ningú per manifestar l'obvietat. No? Però bé, només era en aquest sentit. Jo no parlava de l'agència, no crec que es cometi, en el cas que arribi a plantejar el cas, una execució tan barbara com dir a l'agència de població civil, que vamos, ni en el pitjor dels casos es planteja aquesta opció. No? És una cosa que em sembla que és molt més... no és un drama, no? És una cosa molt més factible, que és una manifestació concreta del responsable polític. No, això, la veritat, em planteja un dubte. No sé, si ho mires bé, són prescindibles totalment els Mossos d'Esquadra. Una cosa, tenen quatre torns de paraules, si de cas demaneu tot el que vau parlar, demaneu ara i mentre ja respon us apunto i ja tancaríem, perquè les respostes també són llargues. Prenc curtes. Jo penso que entrem en un període on hauríem d'habituar que hi haurà declaracions de cert tipus, color i tamany. Entrem, ja hem entrat, però això s'utilitzarà en una etapa on cada un intentarà fer el pous i guanyar-lo pel seu cantó. Quan el senyor Cebrián diu que s'han d'enviar la Guàrdia Civil, no ho diu en paper, que té un tio molt simpàtic, ho diu el senyor Cebrián. Quan l'altre diu no sé què, no ho diu perquè sí, vull dir. Que jo penso que entrem precisament en un període on tot aquest tipus de declaracions augmentaran, tot aquest tipus de postos augmentaran. Per què? Perquè jo penso que entrem d'una manera més clara i més definitiva a alimentar l'eina, l'arma que sempre els ha funcionat, que és l'arma de la por. Quan més por siguin capaços d'inocular la nostra ciutadania, més fàcil serà tot. Quan més por siguin capaços de crear en els entorns del moviment, més fàcil serà. Per què? Doncs entre altres coses, perquè el preu que pot costar la llibertat potser és massa car per alguna gent, donades les situacions amb les que vivim. Vull dir, no estem en una situació, amb tot el respecte a tothom, no? Però vull dir, no estem aquí en la situació de la colonització francesa al Congo, m'explico, on és o mort, no? Perquè total, enteneu, la situació no és la mateixa, no és comparable. Per tant, hi ha molta gent que potser no li pot sortir a compte, d'acord? Per això inoculem por. I per això inoculem por des d'on? Des d'on és inoculable. La gent veu els Mossos d'Esquadra, perquè hi havia una veu que deia potser no cal, no, jo crec que no cal, però bé. Els Mossos d'Esquadra, la força, la tal, l'ordre, el tal, no? Clar, i ens diuen, no, és que a mi el dia que em farà por, de veritat, serà el dia que les companyies de transport diguin, si aquí hi ha referèndum, nosaltres parem els transports. Això sí que em fa por. A mi el que em fa por és el dia que... Us recordeu de Xile? Us recordeu de Xile, no? Paguem els transports, els amos dels transports van pagar els transports, van tornar de nassos, els altres van parar, ho va parar la patronal, ho parava. I clar, i jo no percutia la gent, vull dir, que això sí que són mires que es poden posar en marxa i que ens poden fer molt de mal. Em
empresaris, algun empresari que tanqui una de les seves fàbriques. Sí, sí, que creï malestar. Per què? Perquè això és el que creï malestar amb la ciutadania. Vull dir, mentre el Parlament pugui tenir i mantingui el suport que fins ara ha tingut, prou bé que ha anat, prou bé que ha anat, és insuficient, però prou bé que ha anat. El dia que vinguin a buscar la Carme Forcadell, ja veurem què fan els Mossos d'Esquadra, ja veurem què fan, ja veurem fins on arriben, ja veurem, i ja veurem com reaccionem els altres, i ja veurem com reacciona la ciutadania, ja veurem. El problema que penso que és identificar què és el que realment hi ha darrere d'això. I darrere d'això el que hi ha és crear por per crear instabilitat, per crear deserció, per crear desànim i per crear que la gent digui tampoc estem tan malament. Tu. Anem a l'autonomia, la tercera via, el març, anem a l'autonomia, tornem a negociar el pacte fiscal, tornem a negociar tal, que això no ho deixaran fer, el Rajoy ja ho va dir, no? I ja està, i creiem tot res, perquè és el pacte que diies que estem aquí, no? Que serem el Salvador i anem a Montserrat. Aquest és el problema, aquest és el problema. Vull dir, i un enemic intel·ligent vol una eina eficaç i barateta. I barateta, perquè encara estem en crisi, no? I per tant, l'eina, l'instrument de la por és relativament econòmic. Més d'un efectiu, és d'un efectiu boníssim de nassos. Si mirem aquest país el que va passar i quanta por ens vam passar durant tota la transició i tota la postguerra, no? Per tant, això no fa un segle, eh? Això tenim memòria encara d'això. I això és una cosa, d'acord? O sigui, el reconèixer per on ens estan inoculant aquesta por. Però una altra cosa és creure's que això serà un vals d'estraus, que no serà un vals d'estraus, semblarà més aviat una marxa polonesa. M'explico, per què? Perquè no ens ho portarà fàcil, perquè no tindrem una normalitat com mantenem la normalitat ara, perquè hi haurà coses que durant un temps, no sé quan, depèn, disfuncionaran, perquè hi haurà algunes coses que les faran disfuncionar, que les faran disfuncionar. I torno a lo mateix, qui pot impedir a la cadena no sé què que tanquin el subministrament als supermercats, per exemple? I què et trobis? D'avui per demà que els supermercats estan buits. Buits. Algú és mort això? Home, en el mateix moment no. Si el desabasteixement dura molt temps, doncs potser passen d'any, no? Enteneu, però vull dir, no serà una cosa fàcil ni d'aquí per demà tot seguirà normal i tot seguirà igual. No, això segur que no. Això segur que no. Això segur que no. I per tant, això ens hem de preparar. Sí, volia comentar tres aspectes molt ràpids que de la conversa m'han semblat molt interessants. Un és precisament aquesta estratègia de la por, inocular la por. A més a més, l'expressió inocular la por és molt gràfica i que, de fet, s'està fent més en molts sectors, en aquest àmbit i en d'altres. Quan el president de Banc Sabadell, el senyor Liu, fa determinades declaracions i planteja determinades coses, ho fa, intervé, sense haver estat escollit, intervé en política i a més a més intervé en política amb els diners de moltes de les persones que tenen dipositat els seus estalvis o el compte corrent o la seva nòmina en una llibreta o un compte. Per tant, s'intervenen bé d'una manera directa en aquest sentit. L'altre aspecte que volia comentar és la que l'heu dit tant Antoni com la Gabriela com la Marta, és la criminalització sempre històricament de la dissidència, de la desobediència, i que per tant s'ha intentat per part dels poders de criminalitzar. Ho hem vist, ho vam veure amb el moviment d'insubmissió, però també amb el moviment de la PA, de les plataformes afectades per la hipoteca, i amb tants altres moviments, doncs, de desobediència. I l'altra qüestió és el que tu, Gabriela, plantejaves, que és la diferència entre el que és legal, el que és legítim o el que és just. És a dir, ja deixant de banda qüestions que ens remuntem històricament del dret al vot de les dones, de la qüestió de l'esclavisme, de l'esclavitud, etc. Però
amb exemples actuals clars, potser d'aquí uns dies a Rússia serà legal la violència masclista domèstica a la llar, un cop a l'any. Serà legal, però serà justa i legítima. En molts estats encara es trepitgen els drets de les persones gais, lesbianes, transsexuals, etc. I és legal, però és just i legítim. Es mata. És legal la precarietat laboral que estem patint, i ahir sortien les dades de la davallada del poder adquisitiu de les persones pensionistes. És legal, però és just i legítim. Ahir es qüestionava que les futures pensions, ens hem trobat que ja s'està buidant la caixa, i per tant, en un futur, totes les persones treballadores hauran d'estrenyes al cinturó i veurem si arribaran a tenir una pensió. Això serà legal, però és just i legítim. Per tant, a mi aquesta diferenciació, més en un entorn en què estem, al col·legi de l'advocacia, doncs em sembla que és molt interessant, perquè fa plantejar les coses des d'una altra mirada, no? El que és legal, el que és legítim i el que és just. De fet, ja que he citat els companys de la PA, la llei hipotecària en aquest país deixava totalment desprotegit els usuaris, i fins que no han passat no sé quants anys i hem arribat a Europa, sí, van fer modificar la llei, una llei que encara no compleix del tot tota la sòbria de complir de protecció als consumidors, però haurem de pensar 10 anys més fins que tot arriba a Europa i tornin a tombar-la. Sí, hi ha elements que quan es plantejava, bé, però tenim un poder constituït que està votat amb el que tu ara plantejaves, Montse, és a dir, quan a Europa els diu als bancs heu de tornar les clàusules sols, es reuneix el Partit Popular, el Partit Socialista, per una reunió per veure com això s'ordena i a veure si no fan trontollar el sistema bancari. I això, quan passa a les persones que les han tret de les cases, no el govern ho reconeix. Per tant, és bo tenir aquestes mirades de... Ja saps. Bé, si la meva veu ho permet, que no sé poder, perquè tinc molt poqueta, podria fer un parell de matisos del que suposa una campanya de solidaritat civil, no? Perquè jo crec que estic molt d'acord amb el que ha dit el Toni i la Gabriela, però crec que una campanya de solidaritat civil, sobretot si funciona, planteja un doble diàleg. Un diàleg enfront del poder constituït, com vulgueu dir-li, i un altre diàleg enfront de la societat. O sigui, el poder és, diguéssim, l'interlocutor de la campanya, perquè és qui on volem incidir perquè canviï una llei que trobem injusta. Però per aconseguir aquest objectiu, una campanya, sobretot si vol ser exitosa, de solidaritat civil, també planteja un diàleg amb la societat. Perquè aquesta societat serà la que realment li donarà la legitimitat o no del que està plantejant. I per aconseguir aquest diàleg sigui fructífer, a part del que ha dit el Toni i la Gabriela, crec que és molt important dues coses. El Toni ja ho ha dit, la visibilitat del que està demanant. És molt important que el que està demanant sigui una cosa clara. O sigui, en aquest cas, el cas de la Bíblia era, diguéssim, acabar amb el servei militar obligatori. En el cas del Turó era el pagar l'impost, diguéssim, no? Poseu l'exemple que vulgueu, que sigui visible i després, que sigui consistent el camí que fem, que emprem. O sigui, que allò que estem, la lluita que estem portant a terme, si amb el discurs que donem a la societat i les accions que fem perquè tenim rellevància, sigui consistent amb el que estem demanant. No pot ser, diguéssim, que si estem desobeint avui deixem de fer-ho demà. O sigui, s'ha de mantenir aquesta consistència amb el temps si realment volem que la societat
ens prengui en consideració i en un moment donat puguem donar tota la truita. No sé si ho explica. I després, molt breument, amb el tema del procés, que és el que ha sortit aquí tota l'estona, jo crec que més que parlar de la desobediència civil, s'hauria de parlar d'un dret que es coneixa, però no és exactament el mateix, que seria el dret a la rebel·lió o el dret de resistència, que és el dret, diguéssim, que li se atorga a una comunitat del poble per resistir la... davant d'un poder que es considera com injust, que és el que passaria a Catalunya, que molta gent a Catalunya considera que el poder de l'Estat és il·legítim i, per tant, vol exercir un dret de rebel·lió o de resistència enfront d'això. I no tant la desobediència civil, que jo crec que no s'ha de saber massa en aquest context, però bueno, és una cosa molt particular meva. Una cosa molt curta, una mica més enllà del referèndum aquest de determinació, o sigui, quan passi això que tu vas dient que encara no se'ls valorarà, ningú, hi ha una cosa que el reconstituent, perquè precisament aquest poder constituent acabarà tenint un poder constituït, que com que sortirà de nou, esperant que sigui tan obert com sigui possible, per tal de no negar el constituent, que passa que sigui abans, no? Però dintre d'aquesta nova Constitució hi ha una cosa que a més enllaça una mica amb, bueno, una mica no, completament amb el que el Toni explicava al començament, que és que, com que les regles de joc estan obertes, hi ha la possibilitat de que aquest nou estat, perquè és allò que es constitueix al cap i a la fi, una república és un estat, tingui o no tingui exèrcit. I això és una de les coses que petits grups de gent van fent dintre d'aquest procés. Però aquí ve, diguéssim, la part així que arriba del tema. Petits grups de gent poden portar a crear una opinió dintre del procés cap a la construcció de la nova república. Però està clar que aquesta opinió caldria que s'estengués suficientment per tal que fos una opinió, si no majoritària, transcendent i que entrés en conflicte amb l'altra opinió que sí que existeix, que és que tots els estats tenen un exèrcit menys Costa Rica. Acabat. Sí, sí. No té exèrcit, però quasi que és pitjor. Doncs el tema és aquest, és a dir, creus que dintre del procés aquest hi haurà prou elements per tal que això passi i convertís precisament en un dels punts de debat, o senzillament es quedarà amb petits grups de gent que intenta que això arribi a ser part del debat? Penso que aquest és un tema que ja s'està treballant. Una altra cosa és, a veure, si una cosa positiva, una de les coses positives que va tenir tot el moviment anti-OTAN i posteriorment el moviment d'objecció, sobretot el moviment d'unió, va ser que van portar la ciutadania a debat un tema que havia sigut sempre exclusiu de l'Estat, que era el tema de la seguretat. Com s'entenia la seguretat i, per tant, com s'entenia la defensa. I una de les coses que més va molestar a l'exèrcit espanyol era quan nosaltres, des de la campanya anti-OTAN, per exemple, plantejaven quin eren els forços de defensa, quins no eren, per què servia això, per què servia allò, per què servia tal, i qüestionàvem el model de defensa. D'acord? Catalunya té una sort, i és que tenim els Mossos i tal, però no tenim exèrcit. I fins ara, la percepció de que teníem riscos que havia de cobrir un exèrcit és una cosa que és bastant desmuntable. Perquè si... qui ens invadeix a nosaltres? Per on ens invadeixen? Perquè clar, quan el tema de l'OTAN ens deien quan vingui el Pacto de Varsovia, si havia d'arribar el Pacto de Varsovia fins a Catalunya havia travessat tota Europa, vull dir, havia donat temps a marxar cap a l'altre. I ja vull dir això, clar. Ja vull dir això, vull dir que el que ens permetrà el procés serà tenir un tema tan punyent com és. Quins són els riscos que tenim i que afecten a la nostra seguretat i quina és la millor manera de defensar-nos davant d'aquests riscos. I avui els riscos que existeixen són riscos que cada cop ameriten molt menys, si és que alguna vegada l'han ameritat, un exèrcit. A França té un dels millors exèrcits europeus, millors armats i amb armament nuclear.
contra els atemptats de l'ISIS. No té res molt. No té res. Les bandes, màfies, narcotràfiques, etc., que són contra els altres poders fàctics, amb un exèrcit, no té res. Les inseguretats i les catàstrofes naturals, que diuen que ara també l'exèrcit serveix per fer front a les catàstrofes nuclears, que ho podem fer amb els bombers, amb voluntaris, amb tot el que un exèrcit permanent per fer... Vull dir, que ens permetrà identificar, com a país, quins són els riscos que tenim que afecten a la nostra seguretat i demostrar que, en tot cas, el que sembla ser que seria sensat que poguéssim tenir doncs és el que en diem armament de doble ús per la costa, perquè tenim un tros de costa bastant gran, que diria molt bé perquè en tal cosa si tenim uns bons barcos poden servir per recollir els immigrants abans que s'afoguin i els refugiats abans que s'afoguin, no? Tu pots tenir un servei de diplomàcia, pots tenir un servei de mediació, pots tenir un servei d'intel·ligència, perquè contra el terrorisme, dit terrorisme, contra les màfies, contra el tal, l'exèrcit no fa res. Vull dir, necessiten en tot cas identificar, no sé, vull dir que el que ens permetrà serà tenir un debat sobre el moll de l'os, que és quins són els riscos que tenim i davant d'aquests riscos per què serveix un exèrcit. Contra qui i per qui per defensar què? I dintre d'això hi ha coses molt fetes. Mira, la setmana que ve es presenta un llibre que demostra, que intentem demostrar que amb els riscos que té Catalunya en aquest moment, com qualsevol altre país europeu, que Catalunya és molt més petita i per tant molt més sistematitzada, com podem tenir un tipus, com podem garantir la seguretat sense necessitat en absolut d'un exèrcit. No? Això és minoritari, sí, però hi ha coses que les hem de començar a reconèixer com avenços que a mi em semblen interessants. Ahir a Sarrà, contra les maniobres militars i en contra de la militarització del territori, hi havia 200 persones. 200 persones a Sarrà a les 8 del matí a pujar un cim. El Jordi va anar i pujava, eh? Vull dir que, hem tingut totes les mobilitzacions que s'han fet a la xarxa d'escoles, per exemple, en contra de la presència militar a la festa de l'educació, a la fira o com un fira, festa i tal, no? Comença a tenir respostes a nivell de territori que tenen certa relació i certa vinculació precisament amb aquest tema. I tenim sobretot, jo penso, una tradició poc articulada, això sí, poc sistematitzada, de veure que davant de les agressions que poden haver-hi, el canvi de polítiques econòmiques, el canvi de polítiques de mediació, de negociació, etc., han sigut o poden ser més eficaces que una política armada, fins i tot dintre mateix del que són algunes tendències, sense necessitat de ser antimilitarista o no violent o holístic. No cal. La mateixa praxi et diu que això no et serveix. Dic, com a mostra, pots posar un botó. França. D'on hi ha un exèrcit contundent és França, un armament nuclear, i se'l poden menjar en tomàquet. I com avui estan, o sigui, avui treuen l'exèrcit per anar als barris on hi ha gent immigrada perquè han tingut unes polítiques d'acollida i unes polítiques d'aquesta paraula horrible d'integració tremendes, però això no soluciona cap problema. Vull dir, saben que no soluciona cap problema, que la solució és un altre canvi de polítiques, un altre canvi de polítiques culturals, de la distribució econòmica, etc etc etc. Per tant, aquí tindrem el debat. I aquí és on haurem de veure si concretem o no concretem en si ens cal o no ens cal un exèrcit. Per sort, la relació amb l'exèrcit de Catalunya fora de la Guerra Civil és el Talarn, Sant Climent Sescebes i el Bruc. Vull dir, són els tres enclaves militars que tenim. Per tant, vull dir, molta familiaritat amb l'exèrcit, com dissortadament tenen altres zones de l'Estat, però no veig una Saragossa, que tenen punt allà enmig, no? Vull dir, haurem de veure realment on... I aquí haurem d'emprar-ho des de dos posicions que se sumen, no? Una, òbviament, des d'una concepció clarament antimilitarista, de cultura de pau, en contra de cultura de violència, de guerra, etc., però també des d'una identificació clara de quins són els riscos reals que la nació catalana, la República Catalana, tindria respecte a la seva seguretat. Això, avui, els riscos que podem tenir tenen poc a veure, o res a veure, amb tenir un exèrcit convencional articulat amb casernes i amb tanques i amb carros armats. Molt poc a veure, molt poc. Bé, jo
una mica així segura, no? Des del lloc ara, no? Que, pues, com que van absorbre els judicis, que són el dit, però soc funcionari, soc mestre, i a més ara soc director d'escola, no? I et volia dir la veritat, no? No, no. I justament, en el tema del 9N, jo crec que ja vam tenir doncs, un gran simulacre del que pot ser l'empoderament de la gent. Que la gent agafi doncs, les urnes i les col·loqui. Perquè el que va passar, si us en recordeu, és que aquest dimecres previ al 9N, doncs, aquest senyor Mas, que era el president, va fer les clares i va dir, bueno, jo aquí he llegat i a partir d'ara estan piqui públic. Bones paraules, com així, òbviament, no? A mi, doncs, bueno, l'alcaldessa del municipi, hi ha les coses que són col·laborar, doncs em va dir, escolta'm, tu dones permís més abans, perquè si posen les urnes allà i això, va, clar, doncs cap problema. Així, va. Me trobo que el dijous, em venen els tres representants de l'ANC del municipi i en un to cerimoniós i ple de sentiment, venen i em diuen, escolta'm, ja saps que la fiscalia, ja saps que això, ja saps que no hi ha permís, que si és Mossos, tal, que ahir ens vam reunir i vam decidir que tirarem endavant. Pues, perfecte, bueno, que vindreu, i dic, no, Carmín, no, que vindreu, i dic, la porta, i dic, la porta. I aquest diumenge, doncs, es va obrir. Aquelles persones, juntament amb altres, van venir a l'últim matí i la sensació era de, estem aquí sols. Vull dir, no hi ha ningú que ens empari. Ninguna legalitat, cap legalitat que ens empari. Sinó la nostra pròpia decisió de mi de trobar-nos a sobert i de posar aquestes urnes. I clar, jo que clar, ja tinc una certa experiència, pensava, bueno, pues, clar que sí, no? Però ells, la seva vivència era de, bueno, d'estar trencant i d'estar posant, perquè realment, en part, era així, el seu cos davant d'una cosa que no sabien què podia ser. I cada minut que passava i ja han vingut la Guàrdia Civil, i traia el cap, els Mossos, venen els Mossos, ve un cotxe, ai, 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 i hi havia un patí, perquè hi havia aquesta sensació, que era real, de que allà ningú es emparava, més que la seva pròpia decisió. I jo crec, no sé si es va lliurar al territori en general així, però aquesta és la força d'això, de la gent, empoderar-se de realment assumir doncs, un cos. Quin pot ser aquest cos, aquest assumir? No ho sabem, cadascú plantejarà el seu i és molt complicat. Però sí que no, jo trobo que va ser una molt bona, un bon simulacre bueno, perquè podia ser doncs, un futur referèndum en el que jo no dipositaria la meva sobirania personal en segons quins dirigents, també ho he de dir. Perquè ja han vist com ens han deixat també, bueno, i no, però vull dir, aquesta capacitat que molt bé deia Adolfo de persistir en que quan tu dius una cosa, per molt que el que et pugui passar, tu persisteixes, doncs aquesta persistència no existeix. I després vas al tribunal, aclamat entre milers de persones i dius, no, però això, i és real, no vam mentir, efectivament, van ser voluntaris, però llavors a què juguem? I és aquí una miqueta en aquest diàleg també, que on es perd força també a l'hora de tenir credibilitat també, no? I jo crec que en això, des dels poders que intenten fer aquesta partida, haurem de ser curosos, perquè quan tu te jugues una cosa, tu també exigeixes que des de dalt, que està movent una miqueta la jugada, doncs hi hagi aquesta persistència, aquesta consistència, no? Que jo crec que no va existir en general. Jo dic aquesta sensació de... a veure què passa. I... tu us fa pensar que el que es pretén fer el 2011 és diferent al 2019? No ho sé. El que es diu que es farà sí o sí el 2011, 2017. Quina informació teniu diferent a la que podia... O sigui, què ens pot fer pensar que el que es pretén fer aquest any, sí o sí, serà diferent del que ja es va fer des d'ara? Ha de ser substancialment diferent. Si no, no fa. Ha de ser substancialment diferent. Entre altres coses perquè ha de ser vinculant, entre altres coses perquè hi ha d'haver una legitimitat organitzada de tot. Jo pregunto com es fa això. Amb cuidat.
Això no, perquè esperar, això s'està treballant, esperem que aquesta coherència que s'ha d'exigir, com molt bé deia el Toni, els polítics els ha d'exigir coherència amb el que s'està dient, coherència amb el que s'està plantejant, que serà una consulta que té que revestir característiques no només de legitimitat que ja l'estat, sinó d'oficialitat. Oficialitat no vol dir la realitat, vol dir que es posin tots els mecanismes perquè allò tingui un caràcter d'oficialitat, perquè el resultat d'aquest referèndum ha de ser vinculant. El 9N no era vinculant res, el 9N era una acció de protesta ciutadana que anava allà. Avui no, avui el que es planteja és una consulta vinculant i per tant té que tenir un tipus d'organització que li doni oficialitat en tant en quant estiguin les coses fetes com cal fer-les quan tu fas una consulta. Si la meitat de la població no se sent cridada i no compareix, és com anar... Ho es perdrà el referèndum. Això és global. Tant que tenen que haver-hi unes normes clares del joc. En el seu moment s'hauran de dir quines són. El pacte de Venècia diu, per exemple, que un referèndum a consulta d'independència ha de votar com a mínim el 50% de la població i com a mínim el 50+1 d'aquest 50% ha de votar a favor. Això diu, i resulta que el resultat és 97% que sí i 2-3% que no. Això és eficaç, global, internacional. Jo el que vull dir és que el problema és el que es diu i l'altre és dir, jo és que per mi la paraula referèndum unilateral són dues paraules contradictòries, perquè és com dir, jo vull jugar un partit de tenis amb tu i tu em dius, jo no vull jugar bé i jo compareixeré igualment. Guanyaré 6-0-6-0, però això té algun tipus de validesa. Bueno, l'exemple no és bo, perquè unilateral és unilateral perquè tu no comptes amb Espanya. Per tant, això és indiscutible que és unilateral. Tu jugues a casa, per un partit a casa. Perquè sigui homologable, la gent que comença a sentir cridada, es té que sentir cridada i compareix. Si aquí sempre fem el mateix, hi ha un empat tècnic, que només torna a ser una diada festiva, jo crec que se li pot donar un altre nom, però no un referèndum vinculant, llavors tornem a dir el bucle de sempre. Perquè clar, això ja es va dir el 9N. No. Es va dir que es fa un referèndum. No, mai. El 9N era una consulta. Consulta ciutadana. No vinculant. No vinculant. I es van donar accions publicitàries per substituir el... No barregem. Ara tu parlaves de la consulta del 9N. La consulta del 9N era un acte de reivindicació de la societat civil. Punt. Ni era vinculant, ni tenia caràcter d'oficialitat. D'acord? El que ara es planteja, ens agradi o no ens agradi i no li agradi, és un referèndum vinculant. I quan es diu un referèndum unilateral, vol dir que es farà un referèndum amb o sense el consentiment de l'Estat espanyol. I per tant, és un partit que juga a casa i el juguem els de casa. I el que tu has de definir són quines seran les regles de joc per als que tu donaràs per vàlid aquest referèndum. Això s'impugna al Tribunal Constitucional i quan no va passar. El poder que diu l'obligació que ens ha anat a fer. Moltes gràcies per haver vingut aquí.